Hola, molt bon dia a tothom i benvinguts a una nova retransmissió de Dracs Televisió en aquesta semifinal de la Lliga Nacional de Futbol Americà en la seva sèrie A, que enfrontarà avui aquí al camp de Badalona Sud a l'equip local dels Badalona Dracs, els actuals campions de la competició, i els Osos Ribes, a l'equip madrileny que arriba a aquesta semifinal després de quedar segon del grup C amb 7 victòries i una derrota i de desfer-se en els quarts de final dels València Firebats amb un ajustat partit que va acabar amb el resultat de 20-15 favorable a l'equip ripense, a l'equip de Ribes Bacia Madrid, entrenat per Jesús Sánchez, l'entrenador mexicà que arriba aquí a Badalona avui per intentar destronar el vigent campió, els Badalona Dracs, uns Dracs que es mantenen invicta aquest any en la competició nacional després d'haver guanyat la Copa d'Espanya i després d'haver realitzat una fase regular immaculada amb 6 victòries en els seus 6 partits disputats i de vèncer també en els quarts de final per un clar 78-12 enfront als Gijón Mariners. Tindrem avui aquí com a ajudants en la retransmissió a Gus Urriols. Hola, què tal, Gus, com estem? Hola, bones, què tal, bon dia. També tindrem aquí l'ajuda d'un vell jugador, un nom molt important per la història dels Badalona Dracs, com és Àlex Marino. Què tal, Àlex? Hola, Cris. Hola, Gus. ¿Cómo estamos? Bienvenidos, amigos, aficionados, familia. Bienvenidos a este encuentro en semifinal en donde los Dracs y los Osos se ven la cara después de muchos años, Cristian. Doncs sí, portem 3 anys sense veure aquest partit entre Osos i Dracs. Després recordem de la sanció administrativa que van patir els jugadors, bueno, el club, els clubs madrilenys fa 3 temporades que els va fer descendre a la tercera categoria, després de 2 temporades a la segona divisió, la sèrie B aquest any amb la remodelació de la primera categoria, on ha donat cabuda a un total de 14 equips dividit en 3 grups, han tornat a la primera divisió nacional i tornen a les semifinals pel títol de la LNFA. Uns Osos que van ser campions el 2001 i que busquen la seva 5ª participació en la final, mentre els Dracs tenen 8 títols en les seves vitrines i busquen estar presents en la seva 7ª final de 24 disputades. Así fue, entonces nos encontramos hoy con unos Osos Ribes repuestos, administrativamente mejor, y bueno, vemos que tienen una plantilla grande, ¿sí? Son cerca de 40, con lo cual pues esperemos que eso ayude a que se gestione un buen juego y se dé un buen juego de semifinal. Doncs els Osos que sí que tenen és la baixa important del seu quarterback, Gabe Losada, lesionat en el partit de quarts de final davant València Firebats, i el seu lloc l'ocuparà el jove Sergio Barbero, el dorsal número 16. Estem veient el sorteig de l'inici del partit, ha guanyat Badalona Dracs però ha decidit declinar, i els Osos de Ribes que començaran retornant al primer kick-off d'aquest partit, amb la qual cosa tindran la primera possessió d'aquesta semifinal. Recordem també que ahir es va disputar l'altra semifinal a Múrcia, entre els locals Murcia Cobras i les Rozas Black Demons, amb el resultat final de Cobras 35, Black Demons 28. Una semifinal que va començar dominant l'equip de les Rozas, es va posar 28-14 al descans, però la segona meitat l'atac madrileny no va poder fer res i en canvi els Cobras van saber donar-li la volta al partit i classificar-se per la seva primera final nacional. Al final vimos un partido cerrado, un partido en donde las dos escuadras verdaderamente hicieron ajustes, verdaderamente se jugó un fútbol americano que se vio envuelto en ajustes, envuelto en buenas decisiones y que fue digno de una semifinal en esta etapa. Doncs sí, es va veure un gran partit entre Cobras i Black Demons. Esperem que avui també podem veure un apassionant partit aquí entre dos històries com són els Dracs i els Osos. Tot està preparat. Tenim a Guillem García, dorsal número 10 dels Badalona Dracs, preparat per efectuar el kick-off inicial, i també veiem com a retornadors el dorsal número 1 d'Osos, que no és altre que Jorge Ruiz, i el dorsal número 15, em fa efecte que és el número 15, des d'aquí és Mario Flores. Veiem el xut, serà el dorsal número 1, agafa la pilota, però molt complicada, i és placat al voltant de la iarda 7
Bona actuació dels equips especials, bona actuació de l'equip de kickoff dels Badalona Dracs, provocant que els Osos comencin amb una complicada situació de camp a les seves yardes 7. Serà primer i 10 a la yarda 7. Sí, un poco encerrados dentro de su yarda 7. Vamos a ver cómo inician, qué nos presentan en su primer drive ofensivo los Osos. Y vamos a ver qué nos presenta también con qué defensiva, que normalmente es una 33 la que usan los Tracks. Se li escapen algunes cosetes del seu alma mater. Tenim la primera jugada, primer i 10. Jugada optativa cap a Jonathan Pangango. Bona jugada defensiva per part de Mitch Sanders, el linebacker americà dels Badalona Dracs, que inclús ha guanyat una yarda a l'equip madrileny. Ha estat Jonathan Pangango el que ha intentat aquesta cursa. Passem ara a segona oportunitat, 9 yardes, amb 3 receptors a l'esquerra, tenen trips a l'esquerra, amb Greenaway, Álvaro Guitián, i veurem el passe molt alt, la passada molt alt, no ha pogut completar-la el jugador americà dels Osos Ribas. Ha estat Clinton Greenaway, el dorsal número 7, que intentava rebre aquesta passada del quarterback Sergio Barbero, i tenim ja una important situació, tercera oportunitat i 9 yardes a la yarda 9 del seu propi camp. Dos jugadas en las que la defensiva se ha sabido parar y en una segunda oportunidad un pase hitch, que vimos que fue un mal pase por parte del quarterback. Un pase molt alt, tot i que el receptor Greenaway, el dorsal número 7, és un jugador també bastant alt. Important aquesta tercera oportunitat. Veiem a Greenaway, que ha situat en la posició de corredor. Sergio Barbero es treu la pilota al damunt, passa endavantat i serà quarta oportunitat. Surten els equips especials per efectuar el punt. Bona primera sèrie de jugades defensives, no? Sí, la defensiva se vio muy rápida, con decisiones muy certeras. Y bueno, tenemos el resultado, un cuarta y 10. I a més, aquesta situació de camp obligarà a efectuar aquest xut d'allunyament. I a més tenim, doncs, el mig camp més o menys situat a Brandon Ravenel per efectuar aquest retorn de punt. Important tenir una bona situació de camp per al primer drive, el xut. Veurem si es manté dins del camp. Sembla ser que sí, el vot és favorable a l'equip dels Osos. La decideix agafar Brandon Ravenel. Finalment té 3 jugadors sobre d'ell i no ha pogut efectuar el retorn. Serà primer i 10 sobre la yarda 38 del camp dels Badalona Dracs. Una decisió un poc arriesgada ahí por parte de Brandon. Había dicho que se quitaran y él decide agarrarla. Esto hay que tener cuidado, sin embargo, bueno, no ha pasado a mayores. Sí, els ha volgut sorprendre una mica, però tenia 3 jugadors molt a sobre i almenys el que també podia haver sigut un ensurt és que hagués provocat un fumble, no? Perquè es tenia molt a prop, han anat directament a buscar-li la pilota també i, bueno. Exactamente, pero son de esas jugadas que decides en microsegundos. Y te pueden salir bien, te pueden salir mal. En este caso, salió bien. Doncs primera jugada ofensiva pels Badalona Dracs, primer mocador sobre el terreny de joc. Hi ha hagut delay? Doncs hi ha hagut penalització pels Badalona Dracs, són 5 yardes enrere. Serà primer i 15 al voltant de la yarda 34 dels Badalona Dracs. Tenim a Sergi Gonzalo com a quarterback, amb 2 receptors a cada banda. 3 receptors a la dreta, perdó. La pilota cap a Brandon Ravenel. Aconsegueix unes quantes yardes, no moltes. Molt bona la cobertura per part del dorsal 25 dels Osos Ribas. Ha seguit molt bé el moviment del corredor americà Sergio de la Torre i serà segona i 14. Segunda y 14 para los Dracs. Una jugada de pase con Brandon Ravenel que gana 5 yardas, 6 yardas y nos presentamos una segunda y 13 yardas por avanzar.
Novament empty, sense cap corredor, tres receptors a l'esquerra, dos a la dreta. Sergi Gonzalo amb la pilota a les mans, busca la passada molt llarga, hi ha mocador, hi ha hagut un holding per part del dorsal número 1 d'Osos, Jorge Ruiz, que hem vist clarament com agafava el receptor Guillem García. No és una interferència perquè la pilota encara no estava en el seu cercle per agafar-la, però sí que l'estava agafant constantment en la trajectòria. Aquesta és una penalització que seran... Repetirà el segon down. Esperem aquí les... Se declinen. Doncs ja han hagut dues penalitzacions. Hi ha hagut una formació il·legal per posició del dorsal número 4, després hi ha hagut una passada d'interferència del número 1, es declinen les dues jugades i repeteixen el segon down. Regresamos con segunda oportunidad en el mismo sitio después de haberse declinado estos dos castigos y la misma segunda y 13 por avanzar. Veiem com la defensa dels Osos modifica la seva posició, la pilota escapa a Edu Morlans, no han funcionat els bloquejos perquè hem vist com ràpidament han arribat quatre jugadors defensius sobre el jugador mallorquí Edu Morlans. Bon treball de la defensa i una mica errada, no?, per part dels receptors, perquè no hem vist cap bloqueig en quant als, sí, als rivals. Yo creo que vieron la posición de los defensivos que era baja y quisieron arriesgarse a irse por la, más que por el bloqueo, irse por la trayectoria larga. De moment, aquest tipus de jugada curta, passada curta, els receptors, passada lateral, les estan cobrint molt bé. De moment, la defensiva del equip d'Osos, coordinada per Ricardo Martín. La passada ara és per Guillem García, aconsegueix completar-la i el primer down. Molt bona recepció per part de Guillem García. S'han portat un fort cop, s'han portat un fort cop per part de Jorge Ruiz, però el més important és que ha aconseguit el primer down. Ha sido un pase de mucho timing, justo lo ha enviado a la zona y en el momento preciso, porque aún así estaba rodeado por dos o tres defensivos el receptor. Una pasada para asegurar el primer down. Exterior, una escuadra fuera. Just a la yarda 35 ya del camp d'Osos. Tornem a veure dobles en la formació, amb Brandon com a corredor, cap a ell va la passada de Sergi Gonzalo, i ara sí que troba un passadís per la dreta, es surt finalment fora de límits al voltant de la yarda 20, aconseguint un nou primer down. Brandon Ravel en su modalidad de corredor. Brandon Ravel aquí mostrándonos su velocidad como corredor en una jugada adaptativa y otorgándole 10 yardas más. Doncs a l'atac de Drax, que sembla que està començant a funcionar, dos primers downs consecutius, yarda 20, hi ha un mocador, serà falta de la defensa perquè estan deixant continuar la jugada. Deu ser un fora de joc de la defensa. No, aixequen el mocador, no hi ha mocador, no hi ha falta. I si hi ha hagut una bona jugada defensiva dels Osos, serà segona oportunitat i es mantenen les 10 yardes. Veiem la mateixa formació. Se'n va ara Brandon Ravenel a ocupar els trips en el costat esquerre de l'atac badaloní. Dos receptors a la dreta, tres a l'esquerra. Hi ha hagut un falsa start. Hi ha hagut una falsa sortida per part de l'atac de Badalona Dracs. Això seran 5 yardes de penalització. Es repetirà segon down. Esperem per això que ens confirmin la penalització a l'àrbitre principal, Rafa Mires. Així ho indica, falsa sortida de l'atac. Serà segon i 15 des de la yarda 25. Una segunda y 15 innecesaria, Cristian. Estos pequeños errores de concentración por parte de los linieros ofensivos le cuestan a Drax 5 yardas atrás. Vamos a ver cómo lo resuelven.
es manté el resultat inicial de 0-0, tot just és el primer drive ofensiu per part dels Badalona Dracs. Repeteixen la formació. Busca Sergi Gonzalo ara a sorprendre i se li escapa de les mans a Lorenzo Melchiorre. Ha volgut fer un engany, fent veure que sortiria en bull de cap a l'esquerra. Finalment ha fet la passada cap a la seva dreta, però se li ha escapat a Lorenzo Melchiorre. Exactamente, un engaño por parte del quarterback amagando del lado izquierdo, gira y se voltea y tira el pase al lado derecho. Veiem a més com ha tingut una lesió en el dit. Sí que ha sigut estrany, se li ha luxat el dit. Parece que se le ha luxado el dedo a Brandon. Se li ha sortit de lloc i ha sortit ràpidament a fora. A Lorenzo, no a Brandon. A Lorenzo Melchiorre, sí, perdó. Busca ara Sergi, no? Completa. I passem a quarta oportunitat. Hi ha un mocador, hi ha dos mocadors sobre el terreny de joc. Hi ha un sobre la zona. Una interferència, puede ser de este lado y en la zona de holding. Doncs veurem finalment quines són les faltes. Sembla ser que són de la defensa. Pass interference de la defensa i holding. Holding ofensa. Es declinen novament i es repetirà. Tercera. Això sí, es repeteix el tercer down. Una primera mitad en la que vemos muchos castigos por parte de los drags y pues se están deteniendo, Cristian. Solo se están deteniendo con tanto castigo. Bueno, tan sols és el començament del partit, queda molt per endavant i és normal també els ajustaments del principi de partit, els nervis també d'una semifinal nacional i el nivell de tots dos equips també. Tercer i 15, la passada ara molt llarga, molt alta, no ha pogut completar-la. Brandon Ravenel, i ara sí, serà quart down. I 15 yardes des de la yarda 25. Veurem, és una miqueta llarg per intentar el field goal i és una mica llarg també per buscar el primer down, perquè són 15 yardes. Sí, situació complicada. Jo crec que aquí, Òscar, el que va a resolver és jugar-la. Així és, no surten els equips especials. Es manté l'equip ofensiu, serà quarta oportunitat, 15 yardes. Tres receptors a l'esquerra, Dross a la dreta, com ve jugant en aquest primer drive ofensiu. Sergi Gonzalo busca la passada llarga, veurem perquè va cap a Brandon Ravenel i touchdown! Touchdown de Brandon Ravenel! Gran passada i millor recepció per part de Brandon Ravenel. Una passada de 25 yardes de Sergi Gonzalo, que fa pujar el 6-0 el marcador. Excelente pase por parte de Sergi Gonzalo. Iba justo al sitio en donde lo único que hizo Brandon Ravenel fue levantar los brazos, pegar un salto espectacular y llevarse los primeros 6 puntos para los Badalona Dracs. Semblava que fins i tot havia saltat una mica abans, però ha sabut mantenir-se en l'aire i, sobretot, el més important, aconseguir atrapar la pilota i fer pujar els primers 6 punts, que es transformen en 7 després d'aquest extra point transformat per Guillem García. Así es, Cristian. Brandon demostrando una forma física muy buena y con esto dándole los 6 puntos para abrir el marcador en este encuentro de semifinal. Doncs passem a veure ara la formació defensiva. Tenim a Dani Franco, Felipe Archilla i Miqui Genabat com el front defensiu, la primera línia, la línia de defensa. Tenim els linebackers, Mitch Sanders en mig, amb els dos exteriors, Javier García i Alex Posito, i els defensive backs, els que es tracten d'impedir el joc aeri rival. Tenim Albert Pascual, Lorenzo Melchiorre, Marc Pinya, Javi Fernández i Jesse Brugnani. Aquests són els 11 jugadors defensius i el seu coordinador, Chus Fernández. Està preparat ja per això, abans que surti la defensa, sortirà l'equip d'Special Teams per efectuar el kick-off. Novament tenim el dorsal número 15, Mario Flores, i a Jorge Ruiz, dorsal número 1, per part d'Osos, per intentar el retorn. Pues una nueva oportunidad, Cristian, para los Osos Rivas, a ver qué nos presentan en esta nueva ofensiva, en esta nueva sèrie ofensiva. Ara Jorge Ruiz sí que agafa la pilota, sí que troba forat, atenció, perquè és molt ràpid aquest jugador, se'n anirà, no aconsegueix marxar-se fins a touchdown, surt sobre la yarda 30, però el que sí veiem és que hi ha un mocador en contra de l'equip de retorn.
Sembla ser, pel que indiquen els àrbitres, que hi ha hagut un tripping. Tripping, por ahí. És el que es coneix com fer la traveta amb un jugador que va corrent. Ponerle el pie. Sí, exacte. Molt bon retorn per part de Jorge Ruiz. Hi haurà aquesta penalització que farà que es torni amb un no-res, perquè des del punt de la falta hauran de tirar més enrere encara i el situarà en el seu propi camp. Havia arribat fins a la yarda 30 del camp de Drax. Exactamente, a la yarda 30 havia llegado del campo de Drax. Y se situarán ahora sobre la 20. 20, exactamente. Doncs sobre la 20 del seu propi camp, com si hagués sigut un touchback. Començarà el segon atac de part d'Osos Ribas. Uns osos que es troben per sota en el marcador 7-0 després d'aquest primer touchback espectacular de Brandon Ravenel en el primer drive de l'equip d'Òscar Calatayud. Primer i 10, yarda 20. Molt bona jugada defensiva per part de Dani Franco, placant a Clinton Greenaway, que ens sorprèn també la situació de corredor del jugador americà, un jugador molt alt, que potser les seves condicions físiques no s'adapten tant al joc de carrera com al joc de passe. De totes maneres, hem vist molt bona feina defensiva per part de Dani Franco, dorsal 52. Una excelente reacción, Cristian, por parte del número 52, Dani Franco. En cuanto lo vio que le entregaron la pelota, no hizo más que ir por él. Doncs segona i 14. Ara busquen la passada cap a Álvaro Guitián. Molt bones mans té aquest receptor d'Ossos, aconseguint unes 9 yardes i situant-se amb un tercer i 5. Important també aquesta jugada, perquè els Ossos han de seguir mantenint-se en el partit. No poden deixar de moure cadenes tan aviat. No sé que els Drax els escapin en el marcador. Exactament. Són esas terceres oportunidades en les que se declinan muchas cosas, ¿no? El ánimo y el tipo de juego que están ofreciendo los Ossos. Doncs busca la cursa Barbero, es troba amb el placatge de Mitch Sanders. Després d'haver aconseguit un parell de yardes, i serà quart i 4 yardes per avançar quan veiem que surt ja l'equip de punt, tant d'Ossos com l'equip de retorn per part de Badalona Drax, amb Brandon Ranavel com a retornador. I novament efectuaran un punt molt ficat en el seu camp, el que li donarà una bona possessió de camp, una bona situació de camp. Exactamente. Están haciendo la patada sobre la yarda 10 de su propio territorio, con lo cual la patada no puede cruzar más allá de la 40 del territorio de Drax, lo cual lo situaría en una muy buena posición para empezar la ofensiva. Veurem també si el vot li és favorable o no. Agafa Brandon Ravenel sobre la yarda 20. Se'n va del primer jugador, veurem. I finalment, el primer jugador del que s'havia anat ha pogut recuperar-se i efectuar el mateix placatge. Un muy buen trabajo por parte del... Ha estat Juan Ignacio Arenal, punqui. I aquí tenim l'ofensiva amb la seva línia. Tenim a Joan Delgado, Felipe Martínez, Ian Palmón, Miqui Riera i Kim Jaén. Estos son los encargados de abrir los espacios o de proteger al quarterback. En el backfield tenim a Sergi Gonzalo com a quarterback, Edu Morlans com a corredor, i els receptors Lorenzo Melchior, Guillem García, Raúl Cernuda i Brandon Ravenel. El equipo aéreo. El equipo titular, amb el seu coordinador, el head coach, Òscar Calatayud. Primera oportunitat a yarda 25 del seu propi camp. Una nueva oportunidad, Cristian. Doble gemelos con movimiento. Jairo Laseras. La passada al centre. Deflectada. Molt bona jugada defensiva per part de Frank Corral. Dorsal número 8 d'Ossos. Havíem vist per això a Brandon més lliure, no? Ha anat la passada curta, però en el segon nivell es veia a Brandon bastant més lliure. A los 3 segundos de que Sergi se había echado para atrás, había 4 receptores solos, con oportunidad de recibir pase. Així és, ha tardat una mica en decidir-se. Finalment, la pilota ha anat cap a Guillem García i bona jugada defensiva per part del linebacker d'Ossos. Segona i 10. La pilota ara és per Lorenzo Melchiorre.
aconseguint el primer down. Lorenzo Melchiorre, que ha sortit fora, s'ha lligat el dit i s'ha ficat cap a dintre una altra vegada a seguir jugant aquesta semifinal. Es correcto, se ha lesionado y ya lo tenemos adentro, aunque vemos que está saliendo un poco molesto. Però potser pel cop. És potser més pel cop que no pas pel mal. Li han donat... Ah, està... Ha sido al caer. Està vomitando. Sí, li hauran donat un cop en l'estómac o alguna cosa. Primer down, la pilota cap a Edu Morland, sortirà fora a l'exterior, guanyant unes 4 yardes. Hay un castigo, Cristian. Hi ha una penalització. Atenció, és un holding de l'atac. Mentre veiem com... Brandon té una indisposició. En el darrer partit ens va passar el mateix amb Jairo. Perdó, no és Brandon, és Lorenzo. És Lorenzo. Estic dient sempre Brandon. ¿Sabes qué? Se me hace que va a haber comido algo malo, porque esto no es normal en estos atletas. No sé qui li cuinarà a casa, però crec que el tenim aquí al costat. No, lo que pasa es que está su madre por aquí y no ha estado en casa. Doncs primer i 20 yardes després d'aquest holding de l'atac. Sergi Gonzalo, molta pressió i arriba el sac per part de la defensa dels Osos. No sé si ha estat Lucas Carrasco, dorsal 55. Així és, Lucas Carrasco, un dels jugadors més veterans, jugador de 40 anys, un incombustible per l'equip d'Osos. I això fa que encara s'endarrereixin 5 yardes més i passem a un llarguíssim segon i 25 yardes. Segunda y muy largo, Cristian. Una situación... 26 yardas. Uah, 26 segona i 26 yardas. Yardas. Veiem tres receptors a l'esquerra, dos a la dreta de l'atac de Sergi Gonzalo. La pilota per Sergi, que connecta cap a Javier Fernández. I bon moviment, aconseguint unes 13 yardes. I serà, de totes maneres, acaba quedant encara un llarg tercer down i 13. Hay un pañuelo en el terreno, ¿no, Cristian? No, no es un mocador. No. Ah, vale. Sembla ser que es una toallola. Ah, sí. Bueno, una tercera oportunidad importante, Cristian. Pues sí. Vamos a ver cómo lo resuelve Drax. Importante que tercer y 13. Pressió per part dels linebackers, veurem si entren en blitz, així és. Sergi, que connecta amb Brandon. Brandon, veurem, placat. Finalment per la defensa d'Osos i ara sí que es veuran obligats per primer cop en aquest partit a efectuar un pan d'allunyament. Bon treball defensiu també, comptant que hi han hagut dues penalitzacions que els ha tirat 15 yardes enrere. Exactamente, volvemos a lo mismo. Los Drags se volvieron a detener ellos. Todo que, bueno, no vamos a quitarle mérito a los Osos, que lo están haciendo bien defensivamente, pero sí es que es verdad que hay que hacer el apunte de que los Drags se han detenido con dos castigos. Por lo tanto, ahora, obligadamente la patada, porque están dentro de su propia 30, obligada la patada. Així és, tenim a Jorge Ruiz, dorsal número 1, preparat pel retorn. El propi Sergi Gonzalo efectua el pan. Atenció, perquè el bot els favoreix. Molt bé, es deixaran la yarda 1. Excel·lent aquest pan per part de Sergi Gonzalo, tot i fer-lo amb 10 jugadors. Els hi faltava un jugador. Exactamente, escuchamos aquí en cerca de la banda los gritos de Oscar, que faltan jugadores dentro del terreno de juego en el punt. Pero bueno, todo y así, una patada rasa colocada, pero ha llegado a la yarda 1. Por lo tanto, los Osos empezarán... Justamente, ¿no? En la yarda 2.5, Cristian, para ser exactos. Desde aquí apreciamos que es en la yarda 2. Por lo tanto, vamos a ver qué nos ofrece. Excel·lent el pan de Sergi Gonzalo. Immillorable situació per la defensa per intentar buscar un safety que li doni dos punts més a l'equip dels Drags. Sergio Barbero, situat dins de la end zone. La pilota és cap al corredor britànic Jonathan Pangago. Dorsal número 6, que per potència ha pogut guanyar un parell de yardes, arribant fins a la yarda 5, i serà segon i 7 a la yarda 5. Sí, con una carrera interior
directa, como le llamamos, una carrera de handoff directa, han conseguido un par de yardas nada más. Doncs arribem a la finalització del primer quart del partit amb aquest 7-6 en el marcador. Un partit fins ara bastant igualat, no? Veiem que els Osos tenen molt ben estudiat l'atac de Drax, han ajustat molt bé aquestes jugades que tenen de passes curts cap als receptors a l'exterior i menys aquell drive que hem vist que han encadenat dos primers downs i el passe llarg a Brandon Ravenel, doncs tampoc ha pogut fer molt més a l'atac. És cert que l'atac d'Osos tampoc s'està veient que faci molt. Exactamente, unos Osos que se ve que el scout lo tienen bastante bien puesto, lo estudiaron bastante bien. Un partido digno de una semifinal, Cristian. De momento terminamos el primer cuarto. Nos vamos con el marcador 7-0 por parte de Drax. Y vamos a ver cómo resumen en esta segunda oportunidad los Osos y unas 8 yardas por avanzar aproximadamente dentro de su yarda 6. Doncs comença a fer molta calor també, això serà un factor a tenir en compte amb aquest partit que serà llarg, on els jugadors, molts d'ells, estan també doblant, tant en atac com en defensa, i el partit serà molt llarg, tan sols acaba de disputar-se el primer quart, i Osos que es troba en una situació difícil, amb segona oportunitat, 7 yardes a la seva pròpia yarda 5. Sí, doble gemelo del lado derecho con un receptor del lado izquierdo, un corredor atrás. La cursa interior per part de Jonathan Pangago, el jugador britànic, arribant fins a la yarda 10 aconseguint un guany de 5 yardes i quedant-se 3 del primer down. Ens ha sorprès molt, no? Hi ha hagut molts enganys en aquesta jugada. Sí, y todo que son muchos engaños, volvieron a apostar por su carrera directa, por el centro. Están viendo que la línia ofensiva està cargando i estan apostando a la carrera. També és un corredor molt poderós, com podem veure, el dorsal número 6 d'Osos, i el més normal en aquesta situació de camp és que busquin la seguretat que dona també el joc interior per no patir un sac o fins i tot un safety i sortir d'aquesta incòmoda situació per l'atac d'Osos. Novament la jugada, no? Una play action, bon bloqueig, i bona jugada defensiva per part de Lorenzo Melchiorre, que a més ha sigut amb la mà, que s'ha tret el dit de lloc. És que no pot, li està fent molt, molt de mal. Me preocupa perquè és la tercera vez que vemos que se queja de alguna dolencia. Ojo, la mano. Salió un poco ahí indispuesto. Vamos a ver... Esperemos que no sea nada serio y que se recupere rápido. Home, el dit, en el moment en què se li ha sortit, és fàcil tornar-lo a col·locar, però a mesura que es va refredant, cada cop li anirà fent més mal. La veritat és que no sé si s'hauria d'arriscar a seguir jugant tant en atac i en defensa, perquè és la llei de Murphy. Tots els cops van sempre a on tens el mal. Un punt molt... dolent per part dels Osos. Sí, desastroso. La veritat és que els ha desastroso. Sortit a la yarda 20. No te puedes permitir un punt así dentro de esa situación de campo. Yardes, eso es a lo que me refiero. I els estàs assegurant, a no ser que hi hagi un turnover, una pèrdua de pilota, els estàs assegurant com a mínim 3 punts, perquè estan en situació també de poder fer un field goal si les coses no van massa bé, però estan a tan sols 20 yardes de la zona d'anotació. Aquí d'entrada ja regalaste 3 puntos si és que los logras frenar, d'entrada. Vamos a ver cómo lo resuelve Drax e igualmente cómo lo resuelve Osos. El marcador de 7-0 en aquest segon quart d'aquesta semifinal de la Lliga Nacional de Futbol Americà, buscant finalista per la final que es disputarà a Gijón el proper 2 de juny. Al camp de les Mestes, primer i 10, busca la passada, troba Guillem García. Bon moviment de Guillem marxant del seu defensor. Després l'han agafat dos més, però ha aconseguit el primer down. Ha aconseguit unes 15 yardes, situant-se a 5 yardes de la end zone en primer i gol per l'equip d'Òscar Calatayud. Una primera oportunidad con un pase rápido y justo al área donde no había defensivos. Sí, hem vist com en aquella zona estava totalment sol Guillem García, busca ara passada, no, indeflecta, ui, a punt ha estat d'interceptar-la Jorge Ruiz.
L'ha tocat un dels defenses, evitant la recepció dels Dracs, i a punt ha estat el dorsal número 1 d'Osos d'interceptar-la dintre de la endzona, que hagués sigut un cop d'efecte per part dels Osos. Sí, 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 ha sido... Yo no sé, no alcancé a ver desde aquí si Cernuda la tenía o no, o fue un poco arriba, ¿cómo iba el pase, Cristian? Yo creo que no anava molt ben dirigit, si ha sabut posar la mà enmig al defensa dels Osos, desbaratant aquesta jugada ofensiva, serà segona oportunitat, 5 yardes per arribar a la zona de gol. Veiem a Sergi Gonzalo buscant i trobant. A Jairo se li escapa de les mans a Jairo Laceras. Jo crec que l'ha vist tan fàcil que ja estava pensant com celebrar. Exactament, el típico quiero correr antes de cachar la pelota, eso es lo que le ha sucedido. La vio tan fácil y tan sencilla que se quiso arrancar antes de atrapar el balón. I és estrany, també s'ha fet mal en el dit. Sembla ser que també s'ha fet mal a la mà. I mira que Jairo està realitzant, és un jugador júnior encara, amb edat júnior, està realitzant una gran temporada aconseguint les seves primeres anotacions en el primer equip, fins i tot 2 anotacions en el partit de la Copa d'Europa. Atenció ara en aquest 3er-5 per avançar. Volvemos a lo mismo, otra jugada clave, otra tercera oportunidad clave en el encuentro. Veiem tot sol a la dreta a Brandon Ravenel. Està Lorenzo Melchiorre jugant com a quarterback, falta i cap a l'interior. Lorenzo arriba a la touchdown i és touchdown! Excel·lent la jugada de cursa de Lorenzo Melchiorre fent el tie i aguantant la pilota fins a entrar-la a la zona d'anotació, aconseguint 6 punts més per l'equip de Badalona. Resultat momentani, Badalona Dracs 13, Osos Ribas 0. Un Lorenzo que todo y que está un poco lesionado de la mano, le entregan en handoff la pelota y a base de esfuerzo y de cortes y de ganas de anotar, lo ha logrado y ha puesto en el marcador los 14 puntos, los 13 puntos de momento para los Badalona Dracs. Guillem García, el extra que es boy. 14. Doncs es va obrint una mica de forat en el marcador. De totes maneres, no s'està veient un joc tan desigual entre els dos equips. El que sí que ha penalitzat molt és aquell punt que ha efectuat Osos, deixant la pilota a la llarga de 20, i també que Osos no ha tingut mai una situació còmoda per començar atacant. Sempre ha començat atacant amb molta pressió. Lo dijimos hace un momento, justo cuando se presentó esa mala patada por parte de los Osos, que esto no podría ser en este momento porque los comprometía mucho y bueno, más de 3 puntos que ya habíamos dicho que regalaban, ha sido ahora ya 7 puntos más para los Dracs. Doncs important aquest retorn per part d'Osos per intentar veure si agafen una mica de moral efectuant un bon retorn. Hem vist abans que quan té l'oportunitat Jorge Ruiz és molt ràpid, el dorsal número 1, també ho és Mario Flores el dorsal número 15, i si té bons bloquejos poden aconseguir un bon retorn. Atenció perquè està ja preparat Guillem García per efectuar el kick-off. El xut va dirigit cap a Jorge Ruiz, agafa la pilota a la llarga de 2, veurem els bloquejos, ara té molta pressió, bon bloqueig per part de Frank Corral i bona placatge per part de Javi Fernández dels Badalona Dracs a la llarga de 10. Novament una situació molt incòmoda per començar. Novament estamos iniciando, no han podido los Osos empezar una ofensiva en una cómoda posición, siempre han estado dentro de su yarda 10. Esperemos y veamos que resuelvan de buena manera los Osos y para que esto se gestione en un partido un poco más igualado. Doncs ara sí que és important aquest drive per part dels Osos perquè necessiten començar a moure les cadenes, sortir d'aquesta situació incòmoda i situar-se per primera vegada en el camp dels Badalona Dracs, intentant retallar aquestes diferències actuals en el marcador. La passada a ningú, passada interceptada per Allò Pasqual, que troba una autopista i serà touchdown, touchdown per part de Badalona Dracs. Hi ha hagut una intercepció per part d'Albert Pasqual que situa el 20-0 al marcador.
Y ha habido una mala entesa amb el receptor, entre el coreback y el receptor. Esa una, Cristian. Y otra, el coreback se precipitó. Porque no tenía presión y la soltó sintiendo, ¿sí? Que como estaba en una situación incómoda, muy, muy casi dentro de su endzone, la tiró. Sí, pero sí sabéis que Clinton Greenaway andaba a fer como una trayectoria. Acaba fent una trajectòria interior, el que és com un post, però el passe anava al flag, anava a l'exterior. Aleshores, o el quarterback s'ha equivocat... No sé qui canvió la trajectòria. Si el quarterback s'equivocó o el receptor canvió la trajectòria. Exacte. El que sí és cert és que Albert Pascual estava allà per agafar la pilota, retornar-la fins a l'endzone i aconseguir el pin a 0 al marcador. Y el chut ahora está dolent, sí, ha sido malo. Es manté aquest pin a 0 al marcador després de la intercepció d'Albert Pascual, retornada unes 30 yardes fins a la endzone i els Osos que potser ara ja sí que comencen a acusar aquest cop perquè ja són 3 touchdowns de diferència, segon quart, i més que res que la dinàmica tampoc els és molt favorable. Así es, un Albert Pascual que estava justo en el sitio a base de concentración, que no tuvo mucho que hacer, y con esfuerzo y ganas ha conseguido la anotación. Doncs novament, kick-off per part dels Dracs, preparats al retorn per part d'Osos Ribas. Dorsal número 1, Jorge Ruiz, i dorsal número 15, Mario Flores. Preparados ya los Badalona Drax para un nuevo kickoff en donde veremos a los Osos Ribas volver a intentar con una nueva ofensiva. Doncs el kickoff que és bo, retornarà Jorge Ruiz, molt semblant la situació, yarda 2. A més, segueixen apostant per agafar la pilota a la yarda 1 o 2 quan podien deixar-la a que fos un touchback i començar sobre la yarda 25, perquè estem veient que els retorns els intenten però no passen de la yarda 15. Sobretot quan les patades estan hechas d'una manera que són molt fortes, que seguro se van a meter, exactament. Entonces, bueno, ahí un poquito los fildeadores no están tomando la decisión que mejor les pueda venir. Doncs en aquesta equació començaran una nova ofensiva des de la yarda 15 per part de l'equip que dirigeix Jesús Sánchez, que necessita començar a sumar punts per mantenir-se en vida en aquesta semifinal. Tenim a Sergio Barbero, dorsal 16, novament dirigint l'equip. La pilota fa una play action, busca... Interceptada novament per Àlex González Pocito. Veurem fins on arriba, yarda 10, novament intercepció. Hi ha un mocador sobre el terreny de joc. Veurem d'aquí és la penalització i si la intercepció val o no, doncs sembla ser que hi ha falta de la defensa i la intercepció no serà bona. Hauria sigut ja un cop quasi definitiu aconseguir un altre, més que res per la moral del quarterback. Sí, i per la situació i per com ja s'està començant a gestionar, s'està començant a decantar el ánimo un poco más hacia Drax, no hay que hablar en definitivo, a este partido todavía le quedan 2 cuartos y un pedazo más, no hay que decantar ningún comentario ni ninguna situación, pero lo que sí es que si esto hubiera sido interceptado, sí se hubiera puesto un poco más del lado de Drax. Doncs sí, hauria sigut quasi definitiu i sobretot per el cop psicològic pel quarterback que no està acostumat tampoc a aquestes situacions, que està substituint, recordem, a l'americà Gabe Losada, lesionat en les quarts de final, i veurem ara Sergio Barbero i ara torna a interceptar-la Albert Pascual. La veritat és que porta 3 passes seguits interceptats. Un d'ells no ha valgut, però comença a ser preocupant per part dels Osos. Sin hacer una sentència, creo que el quarterback está un poco ya desconcentrado, un poco ya tirando los pases demasiado precipitado.
ha sigut massa llarg, a més molt flotat el passe, l'he vist molt, molt flotat, sense molta potència, no? Perquè els passes o s'han de poder agafar pel teu jugador o han d'anar al terra. Exactament. No pot ser que sigui com a tirar a veure qui l'agafa, no? Exactamente, ha sido un pase, como le llaman ahí normalmente, un pase bomba. Un pase en el que no tiene la dirección exacta hacia una persona. Doncs primer i 10 a la yarda 38 del seu propi camp. La pilota cap a Edu Morlans, el corredor, bon bloqueig, excel·lent bloqueig per part del receptor Guillem García. Edu Morlans que surt doncs just al límit del terreny de joc. Veiem un mocador, hi ha un mocador per això. Una falta personal, puede ser? No sé, l'ha tirat molt tard. El mocador l'han tirat quan la jugada pràcticament estava ja... Estava fora, estava terminada quan salió el pañuelo. I sembla ser que la falta és en contra dels Dracs. Veurem si és un holding... Així és, holding. Un holding de l'atac dels Dracs que inhabilita aquesta jugada. Seran 10 yardes des del punt de penalització. Pues seguimos sumando los castigos por parte de Dracs, Cristian. No ha sido un juego de mucha concentración, sin embargo, lo están haciendo. Doncs primer i 15, repeteix, primer down, primer i 15, yarda 33. Veiem la motion de Brandon Ravenel. Hi ha hagut una shovel pass, passe incomplert, és un passe incomplert. Sí, perquè es passa hacia adelante. Una passada, recordem, exacte. Tots els passes que siguin cap endavant, un cop toqui al terra, ja no es pot continuar la jugada. Una altra cosa seria si el pass anés cap enrere, que sí que la podria agafar qualsevol dels dos. I ahí seria un fumble, ni más ni menos. Tenim aquí precisament ara a un exjugador de Dracs i exjugador d'Osos, també. Ha estat en els dos. Tenim a Marcos Carmona. Què tal, Marcos? Muy bien, Cristian, ¿cómo estás? ¿Todo bien o qué? Pues muy bien, aquí disfrutando de esta semifinal entre tus dos. ¿Algún favorito para ti? Obviamente Dracs, ¿no? Es muy fácil dir-ho ya cuando portan al 20-0 al marcador. Segon quart, exacta. Lo habíamos dicho antes, Cristian. Segundo cuarto, aún le queda vida a este partido. Queda molt partit. Per endavant, el futbol americà és un esport que fins als darrers minuts pràcticament es pot recuperar. 20 punts en un últim quart el poden recuperar. Encara no és tanta diferència. Serà tercera oportunitat, 15 yardes, yarda 33. Important aquesta jugada per l'equip d'Òscar Calatayud. Sergi Gonzalo que buscarà la passada. Veiem com creuen els dos receptors. Amb una mà! Brandon Ravenel l'agafa. No arribarà primer down, però espectacular, perquè a més l'ha agafat i se l'ha quedat amb una mà. No ha necessitat ni ajudar-se de l'altra mà. No necessitó del complemento de l'altra mano. Simple y sencillamente. La atrapo con una y con una la bajó y con una se la quedó. Llàstima que tampoc ha servit per molt, perquè passem a un quart down i 8 yardes. L'entrenador Òscar Calatayud no se la vol jugar i prefereix efectuar un punt que deixarà... Pues bueno, estos son los pequeños detalles que nos gusta ver de esta gente que vienen estos imports. Doncs mira, hi ha hagut un engany de pan. Veurem si Alex Posito aconsegueix el primer down. I sí, arriba el primer down. Molt bona jugada per part dels equips especials. Estava mirant si hi havia algun mocador. Doncs no hi ha cap mocador. Han tornat a sorprendre. Cristian, jo crec que... Esto no nos sorprende de Òscar. A nosaltres no, però a les altres equips veiem que els segueix sorprenent. Le ha salido muy bien la jugada, ha sido una decisión muy buena porque el cuarto está, yo creo que estará por terminar ya el segundo cuarto, ¿qué quedará? Pero es que además no era un cuarto curto, era un no, cuarto largo, exactamente. Óscar Calatayud sorprendiendo. Busca ahora pasar y no, completa Raúl Cernuda. Lástima porque la tenía prácticamente a las mans. No ha podido atraparla, será segunda oportunidad y 10 yardas. Pues sí, aquí un Óscar Cernuda un poco flojito, le ha caído el balón en las manos bien, sin embargo no se la ha podido quedar. Las manos muy fluyas, habían caído, lástima, pasemos a segunda oportunidad, 10 yardas a la yarda 35, ya del camp de l'equip madrileny, la pilota a la mà per Javier Fernández, busca l'autopista interior i la troba, finalment plegat pel free safety, però després d'haver aconseguit 13 yardes. Óscar comenzando a combinar carreras, pases y dando, abriendo el juego y dándole una dinámica diferente. Doncs està tenint cal el dorsal Molivin i finalment ha aconseguit parar a Javier Fernández perquè semblava que se'n anava directament. Touchdown, ara el passe és cap a Jairo Laceras, veurem si aconsegueix completar. No, passada molt llarga, hi ha un mocador. Hi ha dos mocadors,
Ya, dos jugadores porque vayan un a la zona de linebackers y vayan a la Sara. Lo importante es ver ahora la que ya es la parte de osos. Ok, y la de aquí, la de aquí, la de la zona de la endzone, la zona de anotación. Para ver ahora si también está oso. Vamos a ver. Yo no, en principio vi que el receptor de Drax iba midiendo su distancia y después. Exacto. ¿Sí? Tampoco he visto a Penta. Lo que sí vi cuando el line judge aventó el pañuelo es que el de osos definitivamente tiró de la mano. Las dos faltas son de osos. Así lo indicará ahora al árbitro. Hay una falta personal del dorsal 53, que es la que hem vist que habían pitat allà a la zona. Aquesta es declina i la passada interferència. Interferència. La interferència amb la passada, que sí que és la que s'aplicarà. Serà un primer down automàtic. I veurem on situen la situació de la pilota. Perquè hi haurà mitja distància. Pues serà a les 7, no? Más o menos. Jo crec que la situaran a la 11. A la 8, 7, 8, por ahí. A 11, no. Estaven a la 22. A 22, claro. Estaven a la 22, mitja distància. A la 11. Són unes 11, 11. Ja, més o menys. I s'apropen novament. Vamos a intentar que suban de nuevo juntos al marcador. Primera oportunidad en la 11, Cristian. Una nueva oportunidad para que los Drags incrementen este... el marcador. Doncs sí, a tan sols 10 yardes de situar el 26-0. Demanen, hi ha problema amb les cadenes. Están ajustando lo que te decía y van a quedar en la 8-7. ¿Recuerdas que te lo había dicho? Sí. Doncs així és. Primero y gol. Primer gol a la yarda 8. ¿Sí? Quedan en la 7 más o menos, Cristian, que era lo que yo había dicho desde un principio. Doncs millor encara per l'equip d'Òscar Calatayud. En aquest segon quart domina el partit 20-6 i està tan sols 7 yardes. A sumar un nou touchdown. Excel·lent novament Lorenzo Melchiorre amb la situació de quarterback. La veritat és que l'està utilitzant molt aquest any amb les situacions que estan molt a prop de l'Enzo per tenir l'opció també de la cursa del quarterback. I l'ha aprofitat amb dues oportunitats aquest any, no avui. Segon touchdown de Lorenzo Melchiorre, situa al 26-0 a l'espera de l'extra point. Una excelente jugada en donde Lorenzo tiene la oportunidad ya sea de correr o de hacerle un pitch al corredor que iba a su lado izquierdo, que me parece que era Edu Morlanz, no, o era Xavi. Bueno, cualquiera de los dos, no lo recuerdo. Sin embargo, sí, asegura el extra point Guillem García, sitúa al 27-0. Lorenzo decide hacerla personal y a base de nuevamente esfuerzo, giros y de su capacidad físico-atlética, entra y marcan 6 puntos más para los Badalona Drags. El marcador se sitúa ya 27 puntos Badalona Drags, Osos Rivas 0. Doncs comença a ser molta la diferència abans d'arribar al descans. 27-0 a favor dels Badalona Drags en aquesta semifinal. I veurem la reacció, si arriba la reacció de l'equip d'Osos, que no hem vist encara res, per exemple, de Clinton Greenaway. Si és veritat que perquè un receptor destaqui... Ens estan dient el temps, queden 6 minuts 25 segons per arribar al descans. Comentàvem que perquè un receptor destaqui necessita d'un quarterback que fiqui bé les pilotes, i no està tenint el seu dia. Sí, exactamente. Un quarterback que, bueno, pues como lo habías dicho, entra como suplente por parte del americano que hoy no está, y seguramente pues no tenga el ritmo que necesita la ofensiva, que necesitan los receptores, y bueno, desafortunadamente no le está yendo muy bien a la ofensiva de los osos. Doncs un nou kickoff per part de Badalona Drags, novament Jorge Ruiz, ara sí que agafa molt bé la pilota amb la inèrcia cap endavant. Llàstima, perquè Javi Fernández ha estat a punt de placar-lo. Finalment el plaquen sobre la yarda 22. Entra Àlex González Posito, entra el dorsal 55, també crec que està per allà enmig, i Javier García Maño també estava entre els jugadors. El 55 és William Steven Duarte.
Començaran a la yarda 23. Crec que per primera vegada... Primer drive, era lo que te iba a comentar. Primer drive fuera de la red zone. Comienzan en la yarda 22 exactamente. Vamos a ver qué nos regalan, qué nos ofrecen los osos en esta nueva oportunidad. Doncs estarem atents. Estarem atents al que succeeixi. Primer i 10, yarda 23 per l'equip de Jesús Sánchez. La pilota a la mà per Jonathan Pangago, el jugador britànic, molt potent. No, no era Jonathan. És el número 3. El número 3, que em sembla que és... sí, així és, Adrián Jiménez. El dorsal número 3 dels Osos Ribas. Ha guanyat unes 3 yardes amb aquesta jugada. Pues Cristian nuevamente apostando por la carrera, apostando por el peso de la línea y bueno, con 4 yardas de avance en una segunda oportunidad. Y... Yo creo que haurien d'establir una mica més el joc de cursa, el joc terrestre i el passe treure només en ocasions comptades, fer que la defensa es tanqui més. Ara estem veient novament repetició de la mateixa cursa. Molt agressiva la defensa, buscant treure-li la pilota de les seves mans. Era Sergi López, amb l'ajuda de Javi García. Vemos a unos drags, una defensiva encendida, una defensiva con muchos ánimos, con muchas ganas de seguir jugando este partido a un buen nivel. Home, la veritat és que la defensa dels drags aquest any està sent espectacular en tots els partits. Molt agressiva, molt ràpida. Important aquesta tercera oportunitat, 6 yardes per l'equip d'Osos, ara sí que buscarà la passada. Veurem a Sergio Barbero, aconsegueix marxar, veurem Mitch Sanders, arriba i evita el primer down al linebacker americà, Mitch Sanders. Després de que guanyés una o dues yardes, li queda un quart i 4 i sembla que surt a l'equip de Pan, no se la juguen. Una excelente tacleada por parte de Mitch Sanders, el cual se queda esperando después de que toda la línea defensiva penetra junto con un par de linebackers. Él se queda en segunda línea, espera la carrera de la salida del quarterback después de la bolsa y inmediatamente lo taclea. Home de seguretat. Exactamente. Doncs veurem el punt, veiem també a Brandon Ravenel preparat pel retorn. La xutaran, veurem si surt directe fora. No, sembla ser que l'agafa a la yarda 25. Ha demanat fair catch i era un fair catch. A més, no tenia ningú en 10 yardes, no sé si s'ha vist o li ha semblat que tenia molta gent prop, però estava bastant sol. Yo creo que de reojo vio que tenía mucha gente, pero son de esas oportunidades que si la coge hubiera sido un muy buen regreso. No sé tú qué opinas, Cristian. Doncs sí, jo és que m'ha estranyat que demanés fair catch, perquè hi ha vegades que no el demana quan té la gent més a prop. Exactament. I ara que no tenia ningú a 10 o 15 yardes, ara sí que l'ha demanat. Ahora que estaba más claro para correr y para hacer una jugada de estas que a él mismo le gustan, no la hizo. Exacte, però bueno. La qüestió és que estem amb un primer i 10 a la yarda 21 del nostre propi camp. Una primera oportunidad, Sergio González con su pase. Completa. Primer down per Guillem García. Acaba de fer la mateixa que havíem vist en el primer. Exactamente. Exactamente. Arribant quasi a la divisòria del camp. Yarda 43. Primer i 10. Primer i 10. Badalona Drax en su yarda 43. Cristian con una formación... Gemelos de lado derecho, movimiento por parte de Brandon que queda en triples de lado derecho. Triple corredor atrás. Així és, Sergi Gonzalo que busca la passada. Passada llarga cap a Guillem García. No, massa llarga. Massa llarga i crec que ha anat a fora directament. Impossible per agafar. Deuen quedar uns poc menys de 5 minuts per arribar al descans, marcador clar de 27-0 en aquesta primera meitat d'aquesta semifinal de la Lliga Nacional de Futbol Americà que estem visquent aquí al camp de Badalona Sud a través de Drax Televisió. Así es, Cristian, 5 minutos más aproximadamente de juego en donde los Drax presentan una segunda oportunidad y 10 por avanzar. Novament, 3 receptors a la dreta, 2 a l'esquerra. Hi ha hagut una falta.
Hi ha hagut una falta de la defensa perquè han anat, antes. Mm-hmm. L'hem vist mm-hmm. clarament, han deixat jugar perquè la, és una jugada lliure, és una jugada gratis, que diguem. Exactamente. Per veure si podia millorar l'opció de la falta, finalment sí. ha passat incompleta. De totes maneres, encara que l'hagués interceptat, tampoc hagués valgut. Exactamente, no hubiera sido válida porque el castigo ya estaba aventado previo a que la jugada saliera. Esto hubiera sido un regalo de avance para los Drags, sin embargo no hubo tal avance. Així és, són 5 yardes de penalització, es manté el segon down, serà segon i 5 per l'equip d'Òscar Calatayud. Ah, hi ha un fumble, atenció, perquè hi ha un fumble recuperat, menys mal, recuperat pel mateix quarterback, Sergi Gonzalo. Ha estat molt atent. Ibu, Joan Gonzalo, Joan Delgado, el número 74, perquè ha vist el fumble i ràpidament ha anat a bloquejar el seu contrari perquè no pogués agafar la pilota i en aquell moment ha aprofitat exactament. Sergi Gonzalo per tirar-se sobre la pilota. Tercer i 5, Cristian. Important aquest tercer i 5 per ampliar les distàncies. Pilota cap a Brandon. Aconsegueix marxar del primer, del segon, del tercer. El quart no ha pogut marxar. Ha estat plegat per Sandro Moreira, dorsal número 9 d'Osos. Després d'aconseguir aquest primer down arribant a la yarda 27 ja del camp d'Osos Ribas. Tercera i 5, Cristian. En donde un pase nuevamente con Brandon Raven, el rápido. Lo concretan muy bien, lo cacha muy bien y regala unas 6 o 7 yardas más después de haber atrapado la pelota. Ara jugada counter per part d'Edu Morlans, aconseguint un parell de yardes, arribant fins a la yarda 25. Serà tercer i 7, 8 yardes. Arribem al warning de 2 minuts tan sols per arribar al descans. Recordem el marcador 27-0 en aquesta segona semifinal de la Lliga Nacional de Futbol Americà. Recordem també el partit que va disputar ahir el camp Joan Bernès de Múrcia, on els Cobres van aconseguir el passe a la seva primera final nacional, el vèncer a Black Demons per 35-28. Segon down, 7 yardes, Sergi Gonzalo, veurem perquè busca novament a Brandon. I llàstima, semblava que se tornava a quedar amb una mà. Sí, oi? Otra vez. Jo pensava que anava dirigit a Raúl Cernuda, perquè sí, he vist que m'havia guanyat l'esquena bastant bé, però li ha netejat el camí perquè creués per sota d'ell. Exactamente, le ha liberado la zona para que Brandon apareciera en ese sitio y pudiera atrapar el balón libremente. Sin embargo, el pase fue un poco alto, un poco pasado de velocidad, un poco pasado de ganas. Una tercera oportunidad y... Important aquest, tercer i 7. Ara sí, veiem... Ah, Raúl Cernuda, ara sí que completa, serà primer down, veurem si surt fora de límits. Així és, surt fora de límits per aturar el rellotge. Recordem que en aquests darrers minuts, bueno, de fet durant tot el partit, però es busca més en aquests darrers minuts abans d'arribar al descans i a la finalització del partit, aturar el camp, aturar el partit, el rellotge del partit, es pot fer doncs, amb una passada incompleta, que tampoc interessa, o un cop agafis la pilota sortint-te fora de límits. Exactamente, esto es saber utilizar el reloj a tu favor y saber cuándo pararlo, saber cuándo está activo. Por ejemplo, si viene ahora una carrera, el reloj no se pararía. Entonces, lo que va a buscar Drax es salirse del terreno de juego para poder parar el reloj. Una altra de les maneres que es pot aturar el rellotge és demanant temps mort, com ho acaba de fer. Però bueno, en aquesta ocasió, ja que el temps està ja parat, és més per... Jo crec que el que farà ara Òscar és preparar una sèrie de jugades per no tenir que fer huddle, no tenir que fer la reunió posterior a cada jugada i així perdre menys temps. Els dirà la sèrie per fer 3-4 jugades seguides en cas de que no surtin, tenir ja una altra preparada per no gastar molt de temps i intentar arribar al descans amb un 35-0, que seria ja una diferència quasi definitiva. Sí, sí, sí. Lo hemos visto, Óscar, en estas ocasiones, cuando ya tiene poco tiempo, saca las llamadas jugadas en serie, ¿sí? Que inmediatamente sin hacer hold, los jugadores se colocan en la línea en cuanto termina la jugada anterior y así poder aprovechar el poco tiempo que les queda. Vemos a Óscar dando sus indicaciones y animándolos también así a su vez para que sigan con este buen nivel de juego.
Home, deu cada un minut i mig, amb la qual cosa un minut i mig al futbol americà poden passar moltes i moltes coses. I más a más tiene dos tiempos fuera, ¿no? Ha quemado, és el primero. És el primer que gasta. Recordem que cada equip té tres temps morts per part. Ha gastat, aquest és el primer. Una. Tenim a Lorenzo com a quarterback, veurem, perquè ha aconseguit... Atenció! Semblava que no podia marxar, és molt difícil de tirar al terra. És un jugador molt mòbil que utilitza molt els roladors. Mira, me parece me parece increíble verlo jugar como ofensivo. Él ha jugado toda, bueno, gran parte de su high school, lo que es la preparatoria y en la universidad, de defensivo. Sin embargo, aquí está haciendo y tiene buenas maneras de ofensivo. Pot jugar de qualsevol posició. Veiem aquí llançar un passe i completant amb Guillem García. Aconseguint un nou touchdown. Veiem el mocador. Hi haurà una conducta antiesportiva per part d'algun dels jugadors implicats en aquesta jugada, però el que sí que serà segur és que el touchdown puja al marcador situant el 33-0. Amb aquest touchdown de Guillem García. Hablábamos de las posibilidades de Lorenzo e incluso, mira, como quarterback tirando pases y consiguiendo una nueva anotación para los Badalona Drags. Que lo sitúa con un marcador de 33 puntos. La veritat és que Lorenzo Melchiorre et soluciona qualsevol situació en quant a que pot jugar, com hem vist, de quarterback, de receptor, de corredor i en defensa pot jugar. En defensive back, en qualsevol de les situacions de cornerback o de free safety. Hem vist la penalització, ha estat una penalització en contra de Guillem García, crec, a l'hora de celebrar o encarar-se amb el rival després del touchdown. La falta s'aplicarà en el kickoff, però el touchdown puja al marcador i el mateix Guillem García intentarà fer el doblet amb el touchdown i l'extra point. Així és, el xut se'n va a la carretera, veurem si ens tornen la pilota. Esperemos que la devuelvan, esperemos que la devuelvan. A punt de situar el 35, que començaria a activar ja la Mercy Rule. Un resultat molt clar en aquesta primera meitat, aquesta segona semifinal, 34-0, quan resta menys d'un minut per arribar al descans. Doncs no sé si té alguna... Bé, crec que no, que ho està fent per donar-li minuts a tots dos jugadors, però Sergi Gonzalo no està jugant tant. Si hem vist aquestes situacions més en les segones parts, després de jugar tota la primera part Sergi Gonzalo, que la segona tingui minuts Lorenzo en la posició de quarterback, però avui veiem que des d'un principi ja es veu aquesta dinàmica d'anar alternant els dos quarterbacks. Sí, sí, sí. Es una dinámica que ha alternado durante toda la temporada Oscar y que creo que le ha servido mucho porque le ha abierto más el juego, ha jugado de una manera diferente con carreras, exactamente, con carreras, pases, y eso te ayuda a que la dinámica que estás presentando en el campo no sea tan, como dices, previsible y que no te puedan scoutear tan fácilmente. Així és, no s'esperen, no tenen tan preparats. És veritat que Sergi Gonzalo és un quarterback més estàtic, exacto, no mòbil, com ho és Lorenzo Melchiorre, i així té les dues versions, no?, per disputar un quarterback més mòbil en situacions d'option, en situacions de carrera del propi quarterback. I veiem com han penalitzat la falta del touchdown en aquesta situació de kickoff. Veiem a Guillem García xutant des de la yarda 15. Ara sí, han canviat les situacions dels retornadors per veure si té més sort Mario Flores. Veurem el dorsal número 15, placa contundentment per part de Mitch Sanders. Un Mario Flores que ha arribat fins a la yarda 26 del terreny de joc. Han canviat, com s'han donat compte, suposo que tots els xuts de Guillem van a la dreta del kickoff. Han puesto a otro fildeador. Han canviat de situació els retornadors per veure si d'aquesta manera Mario Flores treia millor resultat que el seu company Jorge Ruiz. Pues mira, todo y que la patada fue mucho más atrás, ha sido una excelente patada por parte de Guillem. El xut ha estat molt profund igualment,
l'ha acabat agafant sobre la yarda 10. I ara veiem la ofensiva dels Osos, que necessiten punts. Surt de la pressió Sergio Barbero, veurem si connecta amb el receptor, veurà Álvaro Guitián atrapant i sortint-se fora del terreny de joc per aturar la pilota. Hi ha un mocador, hi ha un mocador sobre el terreny de joc. Sí, holding. Sí, holding, sí, sí, hi ha un holding per part de Osos. Osos, seran 10 yardes de penalització. Y será primera oportunidad y pit yardas para la quita Osos. Así es, una primera y 20 dentro de su yarda 10, ¿no? En la 15 aproximadamente. A la 16, 17. 17. 16. En la yarda de 16. Mira, Alex. Más o menos es una. Sí. Doncs primera oportunitat, 20 yardes, no ha valgut aquesta recepció d'Álvaro Guitián. La pilota per Jonathan Pangago, el jugador britànic, placat per Àlex Posito, després de que el corredor guanyés unes 6 yardes. Quan s'acaba, arribem al descans amb el resultat de Badalona Dracs 34, Osos Ribes 0. Els deixem uns minuts de descans, després tornarem per veure aquesta segona part de la semifinal de la Lliga Nacional de Futbol Americà. Tornem en una estona, fins ara. Un abrazo, un saludo, hasta ahora.
Doncs tot està preparat aquí al camp de Badalona Sur per començar aquesta segona meitat d'aquesta semifinal de la Lliga Nacional de Futbol Americà que estan disputant al camp de Badalona Sur els Badalona Dracs i els Osos Ribas. Resultat momentani després d'aquesta primera meitat, un 34-0, molt clar, favorable a l'equip d'Òscar Calatayud, que a més tindrà el retorn en aquest inici de la segona meitat. El xut d'Álvaro Guitián, profund, retorna Brandon Ravenel, se li escapa, se li esmunyeix de les mans i serà touchback, serà primer i 10 des de la llarga 25 per l'equip d'Òscar Calatayud, que està dominant 34-0 i buscant l'accés per setzè cop a la Lliga Nacional en la final que es disputarà al camp de les Mestes de Gijón el proper 2 de juny a partir de les 6 de la tarda i on ja espera l'equip dels Murcia Cobras en el que seria, sigui quin sigui, el rival dels Cobras. Serà una final inèdita perquè l'equip murcià mai ha arribat a disputar aquest últim partit. Sí que ho ha fet els Osos amb 4 oportunitats aconseguint un títol i els Dracs també ho han fet amb 15 oportunitats aconseguint 8 títols de la Lliga Nacional de Futbol Americà. Comentaris que... Hi ha hagut una penalització, no he vist quina senyal ha fet. Hi ha hagut una penalització de 5 iardes en contra de l'equip dels Dracs. Crec que per substitució... Sí, eren 12 al camp, era un jugador més dels permesos. Ara sí, comencen aquesta segona meitat de la seva primera ofensiva, primer i 15 després d'aquestes 5 iardes de penalització. Sergi Gonzalo ara... quarterback, 2 receptors a la dreta, 3 a l'esquerra, Raúl Cernuda, que queda tot sol, i marxa del placatge de Jorge Ruiz, veurem fins on arriba, i arriba fins a la llarda 30, i veurem si li donen primer down, s'ha quedat a poques polsades d'aconseguir el primer down, doncs sí, aconsegueix el primer down, arribant fins a la llarda 35, el jugador mallorquí dels Badalona Dracs, el número 14, Raúl Cernuda, un dels millors receptors nacionals. Ara situen 3 receptors a la dreta novament, amb Ferran Llinàs i Edu Morlans a l'esquerra. La passada cap a Brandon Ravenel, li ha quedat molt enrere la passada, no ha pogut completar-la, tot i que no ens estranyaria tampoc que ho aconseguís amb una mà, com ja ha fet alguna altra ocasió. Atenció perquè ens arriba el catering aquí a las cabinas de Drax Televisión. Alex, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien, bien, un poquito cargado, ¿no? Sí, un poquito cargado de comida y tal, pero ya estamos aquí de regreso. Doncs serà segona oportunitat, 10 yardas. Sí. Sergi Gonzalo queda completa, ara sí, amb Brandon Ravenel, aconseguint el primer down amb aquestes 12 yardes. Llàstima que s'hagi relliscat, perquè possiblement podria haver guanyat moltes més yardes. I el més important és que ha aconseguit moure les cadenes, serà primer i 10, ja al camp d'Osos Ribas. Así es, al recibir la pelota Brandon, al girar se le ha quedado el pie interno y se le ha resbalado. Ara són els 3 receptors que es troben a l'esquerra, amb Raúl Cernuda i Jairo Laceras a la dreta. La passada és cap a Brandon, ara sí que completa, arriba fins a la 20, fins a la 15, surt fora de límits, a la llarda 15, ben a prop ja de la zona d'anotació de l'equip madrileny. Óscar Calatayud regresando con la fórmula de Sergio Gonzalo y pases. Empezamos con unas ofensivas muy movidas, con pases muy certeros. Un Sergi Gonzalo más certero, más tranquilo, Cristian. Un Sergi Gonzalo que porta una temporada excepcional sent el líder de la competició en passes de touchdown, una mitjana de 5 passes de touchdown per partit, quasi que té el bo de Sergi Gonzalo. Avui ha llançat un parell, torna ara en primer i 10 a la llarga 15 i decideix córrer pel centre després d'amagar el llançament.
placat pel dorsal 53 dels Osos, que no és altre que Javier Gamundi, i ha aconseguit un guany d'unes 3 yardes. L'equip serà segon i 7. Sí, una jugada en la que usualmente no hace Sergi. Sergi normalmente no corre, no se arriesga. Y bueno, vemos que en esta oportunidad se le abre demasiado la línea y por tanto la defensiva. Y es en donde ve el hueco muy amplio y corre. Ha vist forat pel centre, ha decidit córrer. Molt ben llegit per la línia de linebackers de l'equip rival, tan sols ha pogut guanyar 3 yardes, serà segon i 7, yarda 13, i ara novament mocador. Hi ha delay of game, retraso en el juego. I això seran 5 yardes en contra de l'equip d'Òscar Calatayud, que serà segon i 13 a la yarda 17 i 8. Vemos que en esta ocasión ya está de quarterback Lorenzo Melchiore. Veiem una formació més tancada. Exactamente. Felipe Archilla també com a línia ofensiu. I és placat Lorenzo Melchiore sense que aconsegueixi cap guany de yardatge. Creo que hubo una confusión por ahí, porque vemos que Felipe Archilla se queda como en zona de pase, se queda como plantado cubriendo pase, y cuando siente que Lorenzo Melchiore lo empuja es cuando decide arrancar a bloquear. Algo sucedió. Vayan la formación sin líneas ofensivas, amb Posito y Javi Fernández ajudant també les tàctiques de bloqueig. Veiem el passe directe cap a Guillem García i touchdown de l'equip badalonès, que situa el 40-0 al marcador amb aquest passe de 17 yardes de Lorenzo Melchiore cap a Guillem García. Excelente passe por parte de Lorenzo Melchiore, lo tira exactamente al hombre y a la zona, y no hubo más que Guillem acelerar un poco la velocidad y el pase le cayó prácticamente en las manos, Cristian. Doncs s'activa també amb aquesta anotació la Mercy Rules, que no és altra que el temps, el rellotge del partit, no s'aturarà en aquesta segona meitat fins que torni a baixar dels 35 punts de diferència. Veurem una segona part molt més ràpida, i això és el que els volia explicar als nostres televidents, que no serà tan llarga perquè el temps anirà corregut, no s'atura tan sols amb lesions o temps morts. Exactamente, se juega el mismo tiempo del cuarto, pero a tiempo corrido. Es decir, el reloj ya no se detiene por ningún motivo, porque el marcador ya es arriba de 35 puntos por parte de Drax. Por lo tanto, es la Mercy Rule que adecuan aquí para que los marcadores no sean tan abultados. Doncs l'extra, que també l'ha transformat Guillem García, situant el 41-0 en aquest tercer quart de la semifinal de la Lliga Nacional de Futbol Americà en la seva sèrie. Están anunciando, Cristian, lo que estábamos hablando. Exacte. S'activa la Mercy Rule. Aquesta temporada l'hem vist en moltes ocasions. Jo pràcticament en quasi tots els partits de la Lliga Nacional l'hem pogut veure. Això significa el domini aplastant que ha tingut els Badalona Dracs en els seus partits aquí disputats a Badalona Sud. Por lo tanto, lo que explicábamos esto de la Mercy Rule, el tiempo seguirá corriendo, excepto... Preparats novament. Ara han tornat a situar-se en la situació d'origen, en la que havien començat, amb Jorge Ruiz a l'esquerra i el número 15 a la dreta. Una patada, salte fuera de límite y castigo, ¿no? Hi haurà una penalització contra l'equip que ha efectuat el xut. Veurem si els Osos declinen o deciden que se repita la patada. Exacte, així és. L'equip que retorna pot decidir si vol la pilota on ha sortit o amb una penalització de 5 yardes volen que tornin a repetir. Jo crec que, per tal com els estan anant els retorns, començar a la yarda 30 ja els està més que bé. Jo crec que sí, perquè seria la primera vegada que comencen a la yarda 30, con lo cual les conviene. Pues sí, ahí lo tenemos.
Primer y 10, yarda 30, para la equipo que dirige Jesús Sánchez, al entrenador Mánchica. La cursa ahora es de Jonathan Pangago, dorsal número 6, al corredor del Sosos Ribas, que aconsegueix unas 4 yardas de guany. Molt potent aquel jugador, Sí, unas 4 yardas, Cristian, en donde a base de puro esfuerzo y de puro mover las piernas las ha conseguido, porque lo agarraron justo cuando le entregaron la pelota. Té un tren inferior molt potent. Sergio Barbero, que busca y conecta, ha posat el genoll al terra. Sí. Esa jugada terminó molt just. El receptor es queixa de que no, però sí que la sensació és de que ha agafat la pilota. Quan ha agafat la pilota, el Juno ja el tenia al terra. Exactament, i des d'aquí lo vimos, Cristian, i jo vi claramente... Semblava que el tingués al terra. Claramente la rodilla estava en tierra. No ja. El tingués, però sí que semblava. És el que ha vist també l'àrbitre i bueno, al final lo han marcado i bueno, un tercer i largo, Cristian, otra vez. Doncs tercer i 9, quasi 10 yardes. Ara trobem a tres receptors a la dreta, Clinton Greenaway sol a la esquerra, la pilota molt bé, el treball defensiu per part de Marc Pinya. Marc Pinya aturant la jugada de Jonathan Pangago i situant aquest quart down per l'equip madrileny, que es veurà forçat a efectuar un nou pan d'allunyament en aquest inici del tercer quart. Vámonos con un tercer cuarto en donde inician su segunda ofensiva del tercer cuarto los Drags. Se prepara Brandon Revenel, se coloca sobre la yarda 23-24 para hacer este regreso de despeje. Doncs tot preparat per efectuar el pan. Veurem si hi ha retorn, perquè ara sí que l'ha deixat anar. Ha deixat que s'ha portat Brandon Robin en la pilota, arribant fins a la yarda 20 exacta, on començarà la segona ofensiva dels Badalona Drags, uns Drags que dominen 41-0. El resultat clar en aquesta semifinal de la Lliga Nacional. Sí, un 41-0 ja muy marcado, muy decantado el partido en este tercer, en este inicio del tercer cuarto. Vamos a ver, creo que lo que nos queda por parte de Drax es continuar con su juego, continuar haciendo puntos y bueno, vamos a ver si Osos puede reivindicar un poco su juego. Doncs aquesta segona ofensiva començarà des de la seva pròpia yarda 20, on veiem Sergi Gonzalo com a quarterback, al seu costat Brandon Robin, el que se situa finalment com a receptor obert, tres receptors a la dreta, dos a l'esquerra. El passe és cap a Brandon Ravenel, passe incomplet. Mal passe. Passe molt curt i baix. Mal passe. Un passe senzill, Cristian, que ahí, no sé, tuvo una muy mala forma. Sergi dejó su brazo muy abajo. És estrany, però a vegades és més difícil completar un passe. Corto. Lateral, que no profund. Exactamente. Ahora estás poniendo música, ahora. Ahora estás poniendo buena música. Segona oportunitat, 10 yardas, yarda 21. Vaya tela. La passada. Misma jugada. I ara no hi ha misma jugada, Cristian. El que sí hi ha hagut és un placatge contundent per part del dorsal 29, Carlos Fernández. Sí. Ha fins i tot tirat dos yardes enrere, perdent dos yardes Brandon Ravenel. Aquestes jugades que són passades screen cap al receptor, si els bloquejos no funcionen, el receptor està venut. Exactamente, porque es uno contra uno, entonces no, salvo que sea muy hábil, el pase vaya muy certero, esta jugada te da. Doncs tercer i 12, yarda 19. Important aquesta jugada, veurem com creuen els dos receptors. Brandon Raven, el que agafa a l'exterior, arriba fins al primer down, surt fora de límit sobre la yarda 34, després d'haver guanyat 14 yardes en aquesta jugada. Semblava molt curt el passe, però un cop agafat la pilota, l'speed
Eso es justo lo que te iba a comentar, Cristian. Yo pensé que lo agarraban mucho antes, pero vemos cómo acelera Brandon Ravenel y les da la vuelta a tres jugadores. Incluso al número 9 por ahí, que es, creo que es un... Com para arribar fins al primer down i tenir quatre noves oportunitats. Exacto. Des de la yarda 34 es situa ara l'atac dels Badalona Dracs. Sergi Gonzalo que busca el sac... El... No, finalment decideix córrer i troba forat. La veritat és que troba forat, se'n va cap a la dreta, busca ara tallar. És un quarterback que, a més, el cop no l'evita, perquè podria seguir corrent fora per evitar ser golpejat, però en canvi ha buscat tallar pel mig. Ha hecho un corte como si fuera corredor o receptor, mi querido Cristian. Lo cual, bueno, ha sido su decisión y mira, ha sido bien, ¿sí? Porque en ese corte salieron 3 yardas más. Así es, se ha quedado a 2 yardas del primer down, segundo y 2. Yarda 43 del seu propi camp, veurem si completa, passada tot sol per Llinas. Ui, se li escapa. Ha vist molt bé la jugada defensiva al Divi. Un passe. Daniel Docal, així és, el número 20, la tenia a les mans. Un passe en el que Sergi solo ve al receptor i no ve dónde está colocado el defensivo. Ojo, ojo, porque sí se la pudo haber sido interceptado muy fácilmente. Pierde de vista al defensivo, simple y sencillamente se echa para atrás, ve al receptor y le tira sí o sí a él. Sin voltear a ver, a mi manera de verlo. Si el passe hagués sigut abans i més fort, sí que arribava Ferran. O més tard i més profund. Exactamente. Que superés el Divi. Exactamente. Una vez superando, exactamente. S'ha volgut avançar Daniel Docal. Este Javi, ahí. Atenció, perquè hi ha hagut un primer down aconseguit per Javi Fernández, però també hi ha un holding. Que anula aquesta jugada. Ah, un lastimoso holding, Cristian. Era tercera y 2 por avanzar, consiguiendo el primer 10 y ahora tercera y 8. Ya tens mort demanat per l'equip badaloní, per Òscar Calatayud, que tot i el resultat, veiem l'exigent que és, serà tercer i 12. A la següent jugada intentarà preparar-la. Claro, y vemos a un Óscar Calatayud que entra, pide tiempo muerto, entra al terreno de juego y les grita, les pega la bronca un poco fuerte. Doncs aprofita ara Óscar Calatayud per seleccionar els seus jugadors, un entrenador molt exigent. Tot el que hagi jugat amb ell sap, l'exigència no permet un relax en cap moment per part dels seus jugadors, tot i el resultat clar de 41 a 0. No, però això... Només la jugada, cada jugada, jugada, jugada. Exactamente. I vol el màxim de tots els jugadors en totes les jugades. Quizá sea natural que hayan bajado el ritmo, porque bueno, los chicos ya ven una ventaja bastante abultada de todo, pero aquí, ojo, hay que tener cuidado. Porque en estos momentos son cuando vienen las lesiones fuertes, cuando uno se deja y se olvida de seguir jugando a máxima, vienen las lesiones y es de cara a una final, no puedes tener lesionados. Exacte, a part la final serà d'aquí 2 setmanes, només tenen 15 dies per preparar-la i qualsevol tipus de lesió, mínim són 3-4 setmanes, en la qual cosa algun jugador que pugui patir un tipus de lesió avui es perdria la final. Per cert, no hem comentat que els Dracs finalment no han arribat a la seva tercera final europea. L'acabar el partit entre Milan Siemens i Black Panthers de Tonon amb victòria de l'equip italià, això deixa fora de la final europea. És veritat, necessitaven ahir una combinació per a poder llegar. Els francesos, Black Panthers per 10 punts. I ens centrem novament, ai, se li ha escapat de les mans a Raúl Cernuda. I de totes maneres, encara que l'hagués agafat, estava molt ben seguit per Sandro Moreira, dorsal número 9, i tampoc hagués aconseguit el primer. Amb la qual cosa ara serà 4 i 12 i sortirà a l'equip de Pan. Una muy buena reacción por parte del defensivo de Osos, que estaba situado justo en el momento del pase y hace dudar a Raúl Cernuda y se le cae el pase. Con lo cual nos situamos en una 4 i 12 por avanzar. Així és, tenim a Sergi Gonzalo preparat per efectuar el Pan, tenim també a Jorge Ruiz preparat pel retorn, veurem si hi haurà retorn, el vot, veurem cap a on va, segueix votant cap endavant. I a punt ha estat d'agafar-la, ha tingut una tentació. Una fintilla ahí. D'agafar-la, finalment es queda la pilota a la llarda 15, molt bon punt
per part de l'equip badaloní i els Dracs que es situaran al camp dels Ossos per intentar defensar aquesta nova possessió de l'equip de Ossos Ribas hacia Madrid. Pues volvemos a hacer el apunte que hemos hecho durante todo el partido. No te puedes permitir tantos castigos, Cristian, no te puedes frenar, no puedes bajar la guardia, aunque vayas ganando por un marcador muy abultado. Pero bueno, así lo ha resuelto Drax y vamos a ver cómo responde Ossos Ribas. Doncs, primera oportunitat, 10 yardes, 3 receptors a la dreta de l'atac d'Ossos, Clinton Greenaway, que encara no l'hem vist avui, a l'esquerra de l'atac, Sergi Barbero, que busca el passe i no pot completar-lo. Ha estat, mira, aquesta vegada ha estat un passe d'aquests que o l'agafa el teu company o no l'agafa ningú perquè anava bastant fort, i així és com ha de ser. Sí, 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 un passe que definitivament era tirar-lo a alguien, pero un riflazo para que no lo atrapen, para que no lo intercepten y la jugada se termine en ese momento. Ha estat Tibor Sprick, el dorsal número 4, qui anava destinat al passe de Sergio Barbero. No ha pogut completar-lo, serà segon i 10 a la yarda 14 del camp de Badalona Dracs. Pilota a la mà ara cap al corredor madrileny. Molt ben aturat per la defensa, entre ells Jordi Soler, Javi García i, com no, Mitch Sanders. I també veiem a Dani Franco, que està realitzant un bon partit amb tasques defensives, han inclús endarrerit la situació dels Ossos, fent que perdi una yarda i serà tercer i 11. Sí, una excelente reacció por parte de los linebackers y de la línea defensiva, lo cual se quitan el bloqueo inmediatamente y no hacen más que inmediatamente después de quitarse el bloqueo, taclear. Cambian la situació ara amb tres receptors a l'esquerra. Atenció, perquè ja tens mort, han demanat tens mort. Tiempo muerto un poco antes. Molt apurat, han apurat molt al moment de l'snap per demanar el tens mort, però sí, és cert que si han de preparar alguna jugada que sigui aquesta, no? Un tercer down llarg per intentar, doncs, almenys... Y en zona comprometida, Cristian, están en la 12. Así es, situación comprometida que necesitan sortida ya, al menos comenzar a mover una mica las cadenas y buscar sus primeros puntos en un partido que está prácticamente sentenciado amb aquest resultado de 41-0. A més, amb la norma de la Mercy Rules, el temps està corrent i estarem a punt d'arribar a la finalització d'aquest tercer quart. Sí, así es, Cristian, un partido que, como dices, está sentenciado ya por parte de los Badalona Dracs, que sin embargo comenzó muy, muy parejo, se empezaron a mover las piezas muy, muy parejos, no se decantaba sino que hasta el final del primer cuarto, y bueno, vemos ya este 41-0 que es ya muy, muy marcado por parte de los Dracs. Doncs els entrenadors que estan donant les seves darreres indicacions abans que finalitzi aquest temps mort. Recordem, tercera oportunitat, 12 yardes. Yarda 14 del camp de Badalona Dracs. Perdó, del camp d'Ossos Ribas. Dani Verduzco. Salutacions a un gran amic, Dani Verduzco, que ens està veient des del seu restaurant San Limón y Puritito, México. Un abrazo, mi querido Dani. Estamos aquí desde el palco de transmisiones. Te mandamos... Increíble placacha d'Àlex González Posito sobre el quarterback Sergi Barbero, que havia decidit córrer ell mateix. Atenció, perquè sembla ser que s'ha fet mal el quarterback. Sembla res més que un cop que potser l'ha deixat sense aire, perquè sí que l'ha agafat frontalment. L'ha tirat cap enrere, un fort cop per part d'Àlex González Posito. I esperem que es recuperi el quarterback de l'equip d'Ossos pugui continuar amb aquest partit. Sí, pudimos observar, Cristian, que ha sido un golpe en seco, como le llaman. Un golpe directo a la base del abdomen, del estómago. Y bueno, pues eso, esperemos que se recupere y que esté bien. Continuamos, te decía, un saludo para Dani Verduzco, que nos está escuchando. Desde Zaragoza, desde, ¿no? Zaragoza, exactamente. Doncs així és com tanta gent ens està veient a través de la retransmissió de Dracs Televisió. I a canvi de quart arribem a la finalització d'aquest tercer quart amb el resultat conegut de 41-0, mentre estan aprofitant encara per assistir
a Sergio Barbero, al quarterback dels Osos Carrabut, aquesta forta, aquest fort placatge per part de Posito. És cosa d'aire, veiem que li estan fent els moviments típics perquè recuperi la respiració, no és res greu, es recuperarà de ben segur el quarterback. De totes maneres, ara sortirà l'equip de Pan, és quarta oportunitat per l'equip d'Osos, serà Pan d'allunyament per l'equip que dirigeix l'entrenador mexicà, quan veiem que s'aixeca Jesús Chuchín Sánchez. Exacte, aquest és l'entrenador, Jesús Sánchez, jugador mexicà, entrenador mexicà, perdó, exentrenador de Gijón Mariners, format, si no m'equivoco, a la UNAM. Y de hecho es amigo de, ¿recuerdas de Álvaro Quesada, el Taco? ¿Te acuerdas del Taco? Es muy amigo del Taco, el entrenador de los Osos Rivas. Un saludo. Álvaro Quesada, que també havia passat per aquí, per equips de la Lliga Espanyola, com Granada Lions i València Firebats, on va ser finalment entrenador fa un parell de temporades. Un abrazo, mi querido Álvaro Quesada. Takechi. El Pan, que ha sigut bo, tot i que reclamen un roughing the punter al xutador madrileny. I el... la pilota finalitza sobre la yarda 19, d'on sortirà el primer drive ofensiu d'aquest quart i darrer quart. Junior, abuelo, abuelo. Se retira, dice. Això diuen que Jordi Soler, el cursant número 5 dels Dracs, es retira aquesta temporada. Jo fins que no ho vegi no m'ho creuré. Pues déjame, un altre partit. Pues déjame decirte que yo he hablado con él y muy seriamente creo que sí se retira, Cristian. Sí. Bueno, això és el que diu i això és el que s'espera. Ja veremos. Ja veurem, exactament. I ara rep la passada Brandon Ravenel de Sergi Gonzalo. Veurem, no pot marxar-se fins a touchdown. Ha aconseguit un guany d'unes 30 yardes, arribant fins a la yarda 37 ja del camp de Badalona Dracs. Estàvem sentint per aquí que reclamaven el Hammer Time. Sí, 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 ja s'escucha el Hammer Time. Recordemos lo que es el Hammer Time, Cristian, recuérdales a nuestros aficionados. Alex Delgado a jugar, el nostre Chico Martillo, ja està dins, és veritat, ja està dins. Connecten una altra vegada amb Brandon Ravenel i ara sí que se'n va fins a touchdown! Touchdown! Brandon Ravenel! Passe de 37 yardes per part de Sergi Gonzalo, que situa el 47-0 en aquest tercer quart. Nou passe de Sergi Gonzalo, en aquesta ocasió cap a Brandon Ravenel. Dos jugadas, Cristian, muy bien aprovechadas con Brandon Ravenel, el cual vuelve a mostrar esa velocidad, esas manos y esas ganas de querer seguir jugando a un nivel óptimo. Doncs així és, i rep els seus aplaudiments també Lorenzo Melchiorre, que segueix amb el seu gel en el dit, estem veient. Lorenzo Melchiorre no s'aparta del gel al dit, el que deu estar refredant ja aquest dit que se l'ha luxat en el principi del partit. I els dos jugadors americans aquest any, Brandon Ravenel i Lorenzo Melchiorre, juntament amb Mitch Sanders, però si és cert que Mitch, tot i que fa molta feina, no se'l veu tant. No és un linebacker espectacular. Bueno, però sempre és el... Però saps què? És un complicat... És de les persones que no destacan por su tipo de forma de ejecución. Però sus estadísticas lo dicen, Cristian. Está en cada tacleada, en cada placaje, está presente. En tots els partits disputats aquest any, Mitch Sanders ha estat el líder en placatges, a més, amb diferència respecte a la resta dels jugadors defensius, perquè està a totes. Si és veritat que no és un jugador molt expressiu... No, és molt callado, és molt introvertido, eh? Exacte. Destaca una mica la seva alçada, perquè... És molt alt, és molt alt, és molt alt. Però no és un jugador que el vegis que destaca així com Lorenzo o Brandon. Són més... No, són més fiesteros. Jo les diria fiesteros. Sí, sí, són un altre tipus de jugador. Exactament. Més mediàtic, podríem dir. Exactament, mediàtic. Ells els veuen. I de fet, jo crec que amb els tres fitxatges hem encertat, i molt, aquesta temporada, perquè, a part que són molt
poden aprofitar en diferents posicions de joc, estan ajudant tant en atac com en defensa. Ese es el punto, y volvemos, y ya lo habíamos comentado, Cristian, estos chicos vinieron a darle una dinámica nueva a Drax, ¿sí? Que ahora pueden jugar carrera, pase lo que se les ocurra. En cualquier momento lo pueden poner, ¿sí? Entonces, bueno, vamos a ver cómo, qué nos muestra Osos Rivas en esta nueva oportunidad. El chut por parte de Drax. La fa Jorge Ruiz, ara sí que troba forat i un bon bloqueig per part de... Crec que ha estat Punky. No, ha estat Alberto Pardo, el dorsal 68. Hi ha una mica de pica baralla a la banda dels Osos. Entre ells està involucrat Guillem García. Y vemos aquí cómo el ambiente empieza a vibrar en la grada y en la banca de los Badalona Drax. Comencen ja una mica les celebracions per aquest accés a la 16a final de la Lliga Nacional, la 5a de manera consecutiva, i on Drax buscarà aconseguir el seu quart títol en 5 temporades, que es diu ben ràpid, el tercer de manera consecutiva. No ha entrat. Hem vist com els Osos volien treure la jugada abans que la defensa parada, i tal com arribava la defensa no s'ha aturat. Exactament. I crec que assenyalen que Mitch Sanders ha travessat una mica. Exactament. Ha sigut tan just. Fue muy justo, pero bueno, el árbitro lo ha visto así y venía con la inercia. Como dices, le han marcado el castigo. Falsa salida. Ahí lo tenemos. Yardas gratuitas para el ataque de Osos que sitúan ahora en primera once. Pero eso me gusta, Cristian. Digo, lejos de ser una desconcentración, es un ánimo, es ganas de seguir jugando. Y rápidamente a la que se han donat compte han anat a pareix. Exactamente. Ahí ha estat interceptant a César Brugnani. Aquesta passada que anava dirigida al Álvaro Guitián, dorsal número 2. El que sí veiem ara que és que em fa l'efecte, perquè no sé si és el dorsal 15 o 16, però em fa l'efecte que el quarterback ara no és Sergio Barbero, sinó... Ah, és uno nuevo! És verdad, és el número... Perquè no es deu haver pogut recuperar d'aquell cop que li ha donat... Claro. Alex González Posito, ara és... Nuevamente, Marc, le van a marcar. I la intercepció no valdrà, la intercepció de Marc Pinya. No valdrà, és el 55, no? I aquell cop crec que ha estat algú fora del camp, així és. Així ho indiquen. Hi ha diverses faltes, hi ha una penalització per... William Steven, creo. Sí, o 55, o m'ha semblat... Una invasió. 65, que és Miqui Genevat. La qüestió és que ha estat una fora de joc per part de la defensa. Sí. Després hi ha una penalització, però és després de la intercepció, amb la qual cosa aquella penalització ja... Bueno, s'anul·larà. No sé si exactament és el que t'hi va comentar. Pilota morta. Ara ho veurem. Estan aquí els àrbitres deliberant. Jo vi, des de mi perspectiva, des de mi visió, vi que estava invadiendo, sí? I que, además de invadir, saltó antes. Sí, sí, això és una... Vamos a ver, fuera de juego, exactamente. Sí, ahí está. Falta, rudeza innecesaria por parte de Osos Rivas. Doncs apliquen el primer down. Amb la penalització, 5 yardes en contra. La falta són 5 yardes que els donen al primer down, el que sí després tornen 15 yardes. Exactament, perquè és falta personal. Falta personal. Així és. A pilota morta que hi ha hagut a la banda dels Osos Rivas. Con lo cual es una... Primero y 10 nuevamente, ¿no? Primer y 10. Ajá. No es que sigui primer y 25. No. Es primer y 10, el que sí tiren 15 yardes enrere. Ui, a punt ha estat... Ui, quasi, bon treball defensiu per part de Miqui Genevat, tocant la pilota, i a punt ha estat Sergi López, dorsal 92, d'aconseguir interceptar-la. No ha estat prou atent al rebot d'aquesta pilota. I el que sí estem escoltant és alguna aficionada dels Drax, que crec que demà estarà fònica. Sí, Sí. Aprovecho que dices eso, es la...
la chica de nuestro ex quarterback del grupo de Open Flag. Un saludo a mis muchachos del Open Flag que están por aquí, que nos visitaron aquí esta tarde. Alex Marino es el entrenador de la sección de Flag Open. Vaya mal pase a Mario Flores, a Jogdan Ingú, impossible arribar a Álvaro Guitián a aquesta recepció. El que estem veient també és que el jugador nord-americà Clinton Greenaway ja està fora del camp, està fora del partit, no estan utilitzant en aquest drive i no sabem si és a causa de lesió o a causa ja de que ja ho veuen tot perdut. Jo crec que és més yo por lo que veo, no quiero hacer un juicio, pero creo que es porque ya lo ven todo perdido, ya no quieren quizá arriesgarse, es lo que yo he dicho siempre. Pues tenemos aquí una tercera oportunidad. La pilota ahora, el dorsal número 3, atención porque está buena cursa por parte del corredor de Osos Ribas. Bona cursa d'Adrián Jiménez, que un cop agafant la pilota se l'ha vist molt ràpid, amb el tamany que té i el seu tamany. Sí, volvemos a... Aquest jugador el vam veure molt actiu en les semifinals, amb els quarts de final contra València Firebats, on es van imposar en el darrer minut després d'estar perdent. Després d'estar per sota en el marcador, van donar la volta en els darrers minuts amb una gran passada de Sergio Barbero cap a Clinton Greenaway, jugador que l'estem trobant a faltar avui a les files d'Osos, i Mario Flores, a veure la passada perquè pot ser interceptada, i atenció perquè és interceptada per Àlex García, hi ha un fumble, però la pilota seguirà en possessió de l'equip badaloní, i és el jove jugador de 18 anys, encara no, de 17 anys, el cornerback número 13, Àlex García, que aconsegueix aquesta intercepció. Pues las nuevas promesas, Cristian, haciéndose presentes en este partido, todo y que fue un mal pase, bueno, estaba en el lugar y su concentración merecida y una muy buena intercepción por parte de este pequeño participante, nuevo participante de los Badalona Drax. Sí, la passada de Mario Flores no era molt bona, ha sigut el que es coneix com una pizza. Anava molt flotant i sense gaire speed. Li ha anat perfecte a Àlex García per interceptar-la i la pilota novament a mans dels Badalona Drax en aquest primer down i 10 yardes a la yarda 32. Así es, un nuevo primer y 10 para Badalona Drax, en donde nos vemos a Sergi de quarterback. Con tres receptores del lado derecho y apuestan por la carrera. Sí, ahora ya es asegura la pilota. Tiempo. A més, donar-li pilota també a Edu Morlans, que avui no l'hem vist gaire. Esta temporada han corrido poco, pero bueno, las veces que hemos visto correr a Edu Morlans ha sido como siempre un corredor cumplidor, un corredor veloz, versátil y disciplinado. Situant-lo en posició de receptor. Además, exactamente. Doncs nova jugada d'Edu Morlans, ara sí, ben placat per la defensa del Soso Ribas. Ha estat el dorsal 53, Javier Gamundi. Tercera oportunitat. I 5, sí. 5 yardas para el primer y 10. Tres receptores del lado derecho, un corredor atrás. Ah, no, doble gemelo. ¡Ay! ¡Es touchdown! ¡Es touchdown! Sí, un... No s'han entès gaire amb aquesta jugada. Ja l'hem vist en la primera part, que feia... Una espècie de pantalla. Sí, però és una pantalla després de fer un engany. Exactamente. Un engany de bucle cap a l'esquerra. Exactamente. La pantalla cap a l'esquerra. Sin embargo, aquí Sergi la tiró un poco retrasada. Ja tens mort demanat per Osos Ribas. Jo crec que és que estaven amb un jugador menys. És correcte. És correcte. Tiempo muerto para... Para aquest retorn. Exactamente. Dos.
estan comentant per aquí per les redes l'opció de sancionar-nos pel fet de fer la transmissió en català, suposo. Recordem que el català és un idioma oficial en tot el territori espanyol, que Drax és un canal d'un club català que hem utilitzat tant a l'anglès com al castellà com al català, sempre amb totes les retransmissions. O sigui que ja podeu fer el que vulgueu, que no hi ha res a fer. El dia que FEFA pagui per les retransmissions, que faci les retransmissions com vulgui. Total, hi ha hagut el pan, veurem si hi ha retorn, no? Finalment pilota morta, s'enganxen aquí dos jugadors, atenció perquè hi ha una picabaralla. Sí, acaba malament. Atenció, perquè hem vist a Jordi Soler enganxant-se amb un jugador. Pues yo creo que después de esto, Cristian, el juego se va a acabar. Por favor, jugadores, hay menores. No vemos este no, está claro. En nuestro deporte, gracias. ¡Bien, Jordi, bien! Se ha visto, Jordi, se ha visto. Bueno, los ánimos calientes. Hi ha algun sancionat, es perdia la final. Té tota la raó, Òscar, la tuya. El que passa que la gent doncs està molt calenta. Si hem vist un bloqueig entre Jordi Soler i crec que era el dorsal 25. Ara no sé qui era. No, era alguien. On hi ha hagut un parell de Facebook. Creo que era el 55, eh? O el 55 no crec, perquè és Lucas Carrasco i... No? No crec que s'hagi enganxat d'aquesta manera. Jo vi un 5, però no recordo que és 5. Però bueno, la qüestió és que hi ha hagut aquí... Vamos a ver cómo resuelven, sobre todo los árbitros. Sí, eso es lo interesante de esto. Exactamente, eso es lo interesante de esto. Que pueden expulsar si volan a 8 nuevos jugadores. Ojo, cuidado. Cuidado, porque no te puedes permitir estas tonterías en una semifinal, cuando el juego ya lo tienes ganado, cuando las cosas ya están a tu favor, no te puedes permitir esto. Puta madre. Sí. Ha sido el 10. Tenemos la repetición. Ya viene el cuerpo arbitral a decantar. Van a expulsar a Jordi. ¡Bien, Jordi, bien! ¡Acción, reacción! ¡Acción, reacción! Bueno, por lo que alcanzamos a escuchar, Jordi Soler se va del partido. Jordi Soler ha estat expulsat. Veurem dels jugadors d'Ossos quin és el jugador per part d'ells que surt expulsat. Però, bueno... Sí, Cristian, aquí tenemos que es el número 25 y el número 10 se van. El número 25 y el número 10, aquí los tenemos. Els dos jugadors, tant Sergio de la Torre, que ha estat el que s'havia enganxat amb Jordi Soler, com Francisco Javier Sevilla, que és el que ha arribat després. Exactamente. Exactamente. Y por la espalda, ¿eh? Esto es muy antideportivo. El 3 també se'n va fora. Adrián Jiménez. Respeta, por favor. Una situación muy antideportiva, mi querido Cristian. Una situación que no puede suceder, Cristian. Todo y que dos personas estén dando, se estén bloqueando, no puedes llegar, no puedes hacer eso. Pero también, ni con la colectura ni con nada, Cristian. Se entiende que el equipo de Osos pues está perdiendo 48-0. No están como muy contentos. Y bueno, saben que después tampoco les puede afectar perderse la final o no perderse la final, les da igual, es su último partido, han ido a por todas. La verdad es que no puede ser, sobre todo no puede ser todo lo que se ha formado después. Exactamente, enganchar, exactamente. En una jugada de, pero bueno, lo que no puede ser es que los dos equipos luego salten ahí a... Se suele ver en el soccer. Exactamente. Bueno, una situación desastrosa.
Pero bueno, primero y 10, Osos. Doncs primer i 10, yarda 14, per l'equip d'Osos. La pilota a la mà per John Pango. Oh, Pangago. Ha estat Àlex Delgado. Hammer time, hammer time. Hammer time. El que ha fet aquest placatge a sobre del jugador britànic. Després d'aconseguir 4 yardes. Serà segona oportunitat, 6 yardes. Segona oportunitat, 6 yardes. Queden 4 minuts i mig. Veiem ara Mario Flores com a quarterback, intenta córrer. I el placatge de Miqui Jean Abad, que serà sancionat per Horse Collar. Horse Collar, exactamente. Recordem que el Horse Collar és un moviment d'agafant des del coll i tirant cap a baix. Recordem que si no es tira cap a baix, no és penalització. Es pot fer el típico molinillo. Exactamente. Allò no es falta. Tú puedes hacer un con la mano un pasaje, un molinillo, pero no puedes tirar del cuello cap abajo. Hacia abajo. Exacte. És una, pot ser una acció perillosa. Claro. I són de les més penalitzades, al igual que un face mask, com de les accions més perilloses en el futbol americà. La birra aquí. Doncs resten menys de 4 minuts per arribar a la finalització. 48-0, els Dracs ja picant a la porta de la seva 16a final de la Lliga Nacional, on s'enfrontaran a Murcia Cobras. Busca la passada molt llarga i bon treball de Javi Fernández, perquè se l'ha tret de les mans. Justo mete las manos cuando el balón toca las manos del ofensivo. Perfecte. Exactamente, en un timing perfecto. Todo y que Javi, bueno, es su primer año que hace de defensivo, així no? Així és, perquè és un corredor que està jugant molt aquest any amb la defensa, amb la secundària, i el passe que no, anava una mica flotat, no anava molt recte, però semblava que Tibor Sprick, el jugador alemany del Soso Ribas, podia completar-lo. Finalment, Javi Fernández ha ficat allà la seva mà, impedint aquesta recepció de l'equip d'Oso Ribas. Oso Ribas con una segunda oportunidad y las mismas 10 por avanzar, Cristian. Formación doble gemelo. Segon i 10, yarda 32. Busca la passada i completa. Ara sí, Álvaro Guitián, dorsal número 2 d'Oso Ribas, ha aconseguit aquest guany d'unes 9 yardes. S'ha quedat ben a prop d'aconseguir el primer down. Veiem, perquè el down marker així és. 9 yardes. Tercer i tercera i una o dos. A la yarda 40. Estem a punt de... No sé cómo tú veas, unos pases demasiado elevados, ¿no? No sé... Bueno, és un jugador que no és quarterback, que hem de pensar que no és la seva posició. El passe se li escapa a Jonathan Pangago. Veurem, perquè la bola és recuperada per Trax. La pilota... No, jo crec que... No, perquè se li ha escapat. Sí, és cert que el corredor és primer per Drax. S'ha tirat al sobre. El corredor número 6 d'Osos s'ha tirat a sobre de la pilota, però se li ha esmunyit per darrere i finalment ha arribat allà la defensa per agafar-se i quedar-se amb la pilota. Finalmente queda muy marcado el apunte que diste unos segundos antes de que saliera la jugada, en donde comentas que el quarterback no tiene ese timing, no tiene esa forma de lanzar, y en una jugada en donde haces un pitch que normalmente es muy fácil de hacer. Es natural. Exactamente. Este quarterback pues no lo hace natural. Exacte, un quarterback a fer una jugada així en pitch és algo natural, que li surt, que fa mil vegades. I ell no té la costum, l'ha fet mig enrere, mig lateral. Exactamente. Se li ha escapat el corredor i això ha provocat un fumble. Y bueno, favorable pues nuevamente para Drax, lo sitúa en una primera oportunidad. Veurem, perquè no sé si posen Junoi al terra. Jo no l'havia vist tampoc. El 2-minute warning no l'han anunciat. No l'han anunciat. Doncs pilota al terra, formació de la victòria i triomf per l'equip de Badalona Drax en la semifinal
de la Lliga Nacional de Banoso Rivas. El resultat de 48-0. Classificant-se per la final que es disputarà el proper 2 de juny a partir de les 6 de la tarda a l'estadi de les Mestes de Gijón i que la disputaran els Badalona Dracs, vigents campions de la Lliga Nacional els dos darrers anys, davant d'uns debutants en aquest partit com són els Murcia Cobras. Ara sí, arribem al final. Comencem a... Doncs es saludaran ara els equips, a tots els jugadors. Moltes gràcies a tothom per seguir una vegada més aquesta retransmissió. Us ha parlat Àlex Marino, moltes gràcies. Us ha parlat també Cristian Llitxós, el Bocazas, segons el president de la Federació Espanyola de Futbol Americà. Tot un president molt educat, enviant mails al club parlant amb aquests termes. Moltes gràcies a tots vosaltres per seguir-nos un any més. L'any que ve serà diferent, però millor. I us esperem a tots en la final de la Lliga Nacional. Moltes gràcies, Àlex. No, gràcies a vostès, com sempre, por esta oportunidad de poder compartir con ustedes lo que tanto nos gusta, Cristian, que es el deporte y es el fútbol americano. Doncs fins aquí és tot. Un fort aplaudiment pels jugadors de tots dos equips. Ben, Lucas! Lucas! Doncs el que comentàvem, un fort aplaudiment per tots vosaltres, un fort abraçada, ens veiem el proper any, ara aquí estem ja de celebracions per estar presents un altre cop amb la final. Moltes gràcies també a Gus Urriols, l'alma mater d'aquestes retransmissions de Dracs TV. No sé si ens vols dir alguna cosa, Gus. No, vosaltres gràcies per això, m'ho passo molt bé. Doncs això és tot, moltes gràcies també a Gavi, perquè aquí ens posa la música sempre. Yeah! Aquesta és la manera de parlar del Gavi. Són monosíl·labs, normalment. I encara que ha dit massa avui. Pues eso es, señores. Gràcies també a Vicente Villanueva, que fa sempre les seves opcions de speaker. I fins aquí és tot. Moltes gràcies a tots i a reveure!